Pau, molt bona nit. Què tal, Bernat? Bona nit a tothom. Un altre partit del segle, aquest amb el Real Madrid com a líder i amb aquests 11 elegits per part de José Mourinho. Un Madrid que juga amb Iker Casillas a la porteria, defensa de 4, per Coentrao, Ramos, Pepe i Marcelo, doble pivot amb Las Diarra i Xavi Alonso, línia de 3 amb Ronaldo, Ozil i Di Maria i com a futbolista referència en l'atac, Karim Benzema. Pel que fa al Barça, amb relatives sorpreses i amb un partit clarament marcat per jerarquies i amb el retorn del capità Carles Puyol a l'eix de la defensa, amb Víctor Valdés, Alves, Piqué Puyol i Vidal, mig del camp pobladíssim, amb Sergio, Xavi, Iniesta i Cesc Fàbregas, i com a futbolistes més avançats, Leo Messi i Alexis Sánchez. Moltes coses a comentar d'aquests 11 titulars. En el cas del Barça, la presència d'Alexis en el lloc de Villa, mentre veiem ja els jugadors del Madrid en el túnel de vestidors, i també en defensa per part del Barça s'ha esvaït el dubte i finalment juga la parella de centrals de la casa, Piqué Puyol. És sacrificat Mascherano, que ha donat un grandíssim rendiment, però la veritat és que per un partit com el d'avui, l'experiència, el coneixement, jo crec que és clau, i Piqué i Puyol se coneixen perfectament. Les mitges puntes i Benzema són jugadors que guanyen molt bé l'esquena. Jo crec que aquest ha estat un dels motius probablement perquè s'haurà decantat, a part de que vol tenir un jugador que tragui la pilota neta des del darrere, i aquest el que millor ho fa indudablement és Gerard Piqué. Sens dubte també, però com comentàvem, la presència a la punta d'atac mentre veiem aquesta imatge que no ens deixa cap mena d'engany sobre la situació que s'està vivint climatològicament parlant damunt la gespa del Bernabéu, i que el Jordi Grau de seguida ens detallarà com és aquesta intensa pluja. Dèiem, Villa a la banqueta, sí. Alexis titular. Què busca Guardiola amb aquesta decisió? Suposo que una mica més de velocitat. És a dir, Alexis és un jugador que té més capacitat en l'1 contra 1, que té més velocitat per fer les diagonals i arribar a pilotes en profunditat. Probablement no té el gol que té amb aquest sentit David Villa, i s'haurà inclinat probablement perquè li dona una mica més de profunditat a l'atac amb la presència d'Alexis. Surten els protagonistes, surten els futbolistes, surten els dos equips més grans del planeta en aquests moments, surten també els entrenadors, i estarem pendents de si hi ha salutació i quina mena de salutació hi ha. Veiem els jugadors del Real Madrid, els del Futbol Club Barcelona, amb un ambient de gala, amb l'himne del centenari del Real Madrid i una gran exhibició de banderetes de color blanc, formant un mosaic, com sempre espectacular, sempre que hi ha aquest tipus de partits. Una mica més de cares relaxades, com a mínim la comprovem en la de Xavi Hernández a l'hora de fer la salutació amb els jugadors del Real Madrid, i José Mourinho aguantant aquesta pluja dempeus, esperant, fixa-t'hi, la presència dels tècnics del Barça. I parlo dels tècnics en plural perquè avui estic segur que Mourinho no només voldrà saludar a Josep Guardiola, sinó que també ho voldrà fer a Tito Vilanova. Un Tito Vilanova que feliçment avui tornarà a seure a la banqueta del Barça, ja que aquest matí ha agafat un tren, ha agafat l'AVE, ha viatjat fins a Madrid. L'hem vist en els minuts previs a l'inici d'aquest partit, trepitjant la gespa, i el Jordi Grau ens ho confirmarà, però veurà el partit al costat de Pep Guardiola, no, en Tito? Sí, així serà. Ja està present en l'escalfament del Barça. Quan veiem a Leo Messi, ara mateix es fa també el sorteig de camps amb els dos capitans, amb Iker Casillas i Carles Puyol, amb l'àrbitre del partit, David Fernández Borbalán, que curiosament no ha xiulat mai cap clàssic en partit de Lliga, però que curiosament va xiular l'últim clàssic entre els dos equips, el de tornada de Supercopa al Camp Nou, el del dia en què Mourinho va posar el dit a l'ull a Tito Vilanova. Acció que no va veure, sí que va expulsar a Marcelo, sí que va expulsar a Ozil i a David Villa, i segurament aquí darrere, ara mateix, José Mourinho, intuïm que deu estar esperant els tècnics del Futbol Club Barcelona, a Josep Guardiola i a Tito Vilanova. Aquest és l'instant en què s'han trobat ara mateix. José Mourinho, que va cap a la banqueta del Barça, saluda el delegat, a Carles Naval, i ara mateix qui encara no hi és Tito Vilanova. Hem vist la salutació, s'ha esperat una bona estona Mourinho per agafar la mà de Josep Guardiola, que li ha ofert, sense, evidentment, cap amanit afegit. I atenció, perquè ara sí que és a punt de començar el partit. El Barça i el Madrid i el Barça a la Lliga, en aquesta jornada setzena, amb un Madrid que li du 3 punts d'avantatge al Barça, tot i que l'equip blaugrana ha jugat un partit més.
El senyor Fernández Borbalán demanant una mica de calma, que s'esvaeixin una mica la zona de les bandes, on hi ha moltíssims, però moltíssims fotògrafs, i ara sí, ja comença l'hora de la veritat. Fins i tot podríem dir que l'ambient avui a la graderia és amb un pèl menys d'hostilitat del que és habitual, una mica menys de càrrega de tensió, cosa que també és d'agrair. S'agrair que Mourinho hagi estat callat, crec que ha estat molt important perquè d'entrada tot sembli que la cosa serà molt més tranquil·la. Comença el clàssic, comença el Madrid-Barça. TV3, pilota enrere de Gerard Piqué cap a Víctor Valdés i aquest cap a Carles Puyol. Puyol novament enrere pel seu porter. Veiem ja un punxó làser que està presenciant la zona de Víctor Valdés. Compte Di Maria, ha robat la pilota, és Ozil. Atenció a la pilota a l'interior de l'àrea i el gol! Acaba d'estrenar el marcador el Real Madrid. Quina jugada més estranya, quina jugada més ràpida, quina desgràcia ha tingut Víctor Valdés, que en l'inici del seu refús ha acabat enviant la pilota als peus de Di Maria. Atenció, perquè amb prou feina s'havien passat mig minut, no sé ni si tan sols arribava de partit, i Karim Benzema estrena el marcador. S'avança el Real Madrid, aquesta és la jugada completa. Una errada greu, buscava Vidal, la passada per dalt, aquella acció que tan bé fa Víctor Valdés, errat, Di Maria ha fet l'assistència, el refús, després ha tingut mala sort certament el Barça, perquè el refús de Busquets, sí, va parar a Benzema, està Piqué, està el porter, per tant habiliten el jugador francès i fa el gol. Per tant, veurem la capacitat de reacció del Barça, com reacciona davant d'aquest gol tan matiner. Benzema ha estat l'elegit en el lloc de Gonzalo Higuaín. Fins ara la Lliga portava bastants més gols l'argentí que no pas el francès, però sembla que Mourinho l'ha encertat. 8è gol en la Lliga de Karim Benzema. Ha començat el partit amb un guió absolutament inesperat, amb un gol que pràcticament ha enganxat a molta gent encara seient-se a les seves localitats. Ha marcat Karim Benzema. Estaven pendents dels primers minuts, sempre avisant que el Barça sembla que li costa una miqueta. Compte aquesta sessió enrere. Ara ha estat el Real Madrid que ha acabat perdent la pilota. I atenció, perquè el Madrid guanya 1-0, ha marcat Benzema, el partit pràcticament no havia ni començat. I era una de les coses que havíem avisat, no diguem que no, havíem dit que atenció els primers 10 minuts, havíem donat un marge de 10 minuts perquè l'equip sortís molt posat al partit, perquè és un dels pecats que té aquest equip, que tant en tant li costa entrar al partit. La bona notícia és que encara queden pràcticament 90 minuts. Toca la pilota Xavi Hernández cap a la zona del punt de penal. Saltava Carles Puyol, ha pogut refusar Sergio Ramos. La toca Dani Alves, no hi arribarà Xavi. Perdrà la pilota al Barça, per tant, recuperació pel Real Madrid. Un cop fort el que ha rebut l'equip blaugrana en aquesta arrencada de partit amb prou feines. Els jugadors havien arrencat a trencar de suor quan Benzema ja ha marcat el primer gol del partit. Evidentment això, Jordi, ha fet que la bogeria inundés la graderia d'aquest planíssim Santiago Bernabéu. Sí, l'ambient ja era extraordinari, fred i pluja a banda. És clar que a partir d'aquest gol en el minut 1 és una autèntica bombonera ara mateix al Bernabéu. El Barça, però, ens agafem aquesta estadística, ha marcat la meitat dels seus gols fora de casa en els primers 15 minuts. Veurem si avui també aconsegueix mantenir aquesta estadística amb un Mourinho que ja comença a prendre notes. Amb prou feines, minut 3 de la primera meitat. Perd el Barça. De tota manera, Bernat, aquest és un equip que coneix perfectament el que és un clàssic, que coneix perfectament què significa enfrontar-se al Real Madrid i que ben segur sabrà reaccionar d'aquesta situació, d'aquest gol tan sorprenent. Tan matiner, toca la pilota en defensa Gerard Piqué, busca la banda dreta, la presència i el troba de Dani Alves. El brasiler ha perdut la pilota, la recupera Cristiano Ronaldo, intenta endur-se-la Leo Messi. L'argentí és qui toca la pilota, intentava arrencar, ha posat la cama per darrere a l'as. El francès la toca, l'envia cap a la zona del mig del camp. Xavi Alonso busca la presència de Cristiano Ronaldo, posa la directa al portuguès, ha tallat molt bé Carles Puyol, se l'endú Cesc Fàbregas, l'envia cap a Messi. Messi rep l'escomesa de Sergio Ramos, tot i així el supera, continua encara l'argentí, pilota per Messi, Messi a la zona del mig del camp, dribla un altre jugador, continua Messi, i finalment amb la pressió i l'ajuda de l'as i de Marcelo, tot i les reclamacions de Messi, exigint-li a l'àrbitre falta, el Madrid ha tornat a recuperar la pilota. La juga Ozil. I a priori el partit se li posa com li agradaria al Real Madrid. El Real Madrid sabem que és un equip que explota molt bé el contraatac i, òbviament, marcar un gol tan aviat obliga el Barça a d'avançar les seves línies i a no especular ja, en absolut. És possible que molts espectadors encara fossin a la cuina agafant el refrigeri de torn quan s'han trobat que el marcador ja indicava aquest
1-0. La toca Coentrao, que avui fa de lateral dret. L'envia cap a la zona central, on hi arriba amb contundència Sergio Ramos. Pilota que cau a peus d'Ozil. Busca la presència de Benzema. L'avantatge és per Carles Puyol. L'endarrereix cap a Víctor Valdés i aquest per Eric Vidal. Ara, sang freda de Víctor Valdés, que segueix jugant la pilota amb els peus. Sap que es poden cometre errors, que l'ha comès, però que no passa res. Toca la pilota Messi, creua la divisòria, busca l'ajuda de Cesc Fàbregas, aquí tenim el d'Arenys, estrenant-se avui com a blaugrana al Bernabéu, intentava enviar la pilota per Alexis, el xilè li reclamava que li enviés per alt, però finalment la pilota l'ha acabat atrapant, mentre veiem un detallet de Cristiano Ronaldo. Iker Casillas, la juga el Madrid en defensa. El Barça pressionant a dalt. La toca Xavi Alonso, Xavi Alonso busca Benzema, l'autor del gol. Benzema cap a Mesut Ozil, Ozil cap a Cristiano Ronaldo, pilota enrere per Xavi Alonso, busca una passada llarga, marca de la casa, en aquest cas però ha estat excessivament llarga i per tant serà pilota favorable al Barça, servirà de porteria Víctor Valdés, amb Guardiola ja dret i també podem confirmar amb Tito Vilanova assegut a la banqueta. Sí, ja el veieu, és el primer de la banqueta, ara al costat d'un dels preparadors físics d'Aureli Altimira, tot i que plou intensament, Guardiola dret mirant-s'ho des de la seva àrea tècnica. La pilota és per Víctor Valdés, intenta el desplaçament llarg buscant la presència de Dani Alves, l'avantatge però és per Marcelo. El brasiler s'ajuda en Xavi Alonso, que la torna al lateral Marcelo, pressionat per Xavi, pilota enrere cap a Sergio Ramos, és a punt de relliscar, se l'enduit Messi, continua Messi amb la pilota, encara Messi és a punt d'entrar dins l'àrea, retalla Messi, xuta Messi, i la pilota se'n va a córner. Fantàstica mà d'Iker Casillas, havia marxat després de l'errada de Sergio Ramos, havia marxat Messi, havia driblat, havia conduït, se l'havia posat a la seva cama bona i la intenció era fantàstica, pal llarg, però molt ben estirada la mà. Ha avisat Messi i ha respost perfectament Iker Casillas. Ha estat a punt de fer el gol de l'empat. El Futbol Club Barcelona picarà el corna. Xavi pica el corna, Xavi cap al punt de penal. Ha intentat pentinar-la Alexis. La pilota queda morta a la zona del mig del camp. La toca Vidal. Pilota per Cesc. Novament el francès a Vidal. L'envia cap a Iniesta. Iniesta intenta superar Benzema. Se'n surt bé. Continua encara el Manxec. Pressionat per 3 homes. La toca enrere Sergio. Cap a Xavi. Xavi busca a la zona central a Gerard Piqué, que encara ve de l'intent de rematar del corna. Obre la pilota cap a la presència d'Alexis. Intenta superar Coentrao. Falta del portuguès. Falta clara. Reclama targeta Alexis. L'àrbitre li diu a Alexis que es calmi una mica. Continua insistint amb la reclamació de la targeta Alexis. Xavi se'n va per allà. Fernández Borbalán, que ignora les reclamacions d'un Alexis molt insistent. I aquí veiem la falta que li ha fet Coentrao. Sí, és falta, però també per l'inici del partit crec que tampoc ha de treure targeta groga, perquè si no condicionarà molt la resta del partit. La falta és com un corna una mica obert. Al costat de la pilota hi ha 2 homes, Xavi i Messi. D'aquí va marcar el gol de cap Puyol el dia del 2-6. Tornem a veure repetida l'entrada forta, dura, però buscant pilota de Contrao. Atenció a la falta. El llançament, com dèiem, tant Xavi com Messi, un amb l'esquerra, l'altre amb la dreta. A l'interior de l'àrea veiem a Sergio Busquets, passa per damunt la pilota Xavi, fa la centrada Messi, ha pogut treure-la des del mig de l'àrea Cristiano Ronaldo, intenta lluitar per aquesta pilota Ozil, ho feia amb Iniesta, i se l'endú finalment és el portuguès. Cristiano Ronaldo, obertura cap a Benzema, la controla el francès, encara Benzema, veu tot sol a la dreta a Di Maria, que ha intentat una cosa estranyíssima. Ha intentat fer una passada amb l'exterior de la seva cama bona, de la cama esquerra, de tal manera que la pilota se li allunyés, però a poc de Víctor Valdés, i ha fet tot el contrari, ha impactat malament i ha anat directament a les mans de Víctor Valdés. Però aquestes accions de sortir ràpids al contraatac és precisament el que ha de frenar el Barça. Toca la pilota Messi al mig del camp, bona acció, bon moviment de l'argentí, la rep Xavi, a la dreta tot sol, hi ha Dani Alves, és qui toca la pilota, podrà fer la centrada des de la dreta, la centrada un pèl massa passada, tot i així la lluita Alexis, la rematada i la pilota se'n va fora. Reclamen els jugadors del Madrid que Alexis havia estat agafant a Coentrao. Tornarem a veure l'acció en repetida. No dona falta Fernández Borbalán, aquí la tenim repetida, la lluita, s'agafen tots dos, Coentrao i Alexis, finalment dona servei de porteria a l'àrbitre. La pilota la posarà en joc, de fet ja ho ha fet el Real Madrid. La toca en defensa Sergio Ramos. El partit, recordem, va 1-0 favorable al Real Madrid, que ha marcat al mig minut de partit, un gol de Benzema. Però a part d'això, mentre veiem ara la imatge de la sortida de Tito Vilanova, que ha estat quan precisament ha marcat a Benzema. Aquí és quan marca el Madrid. Es bufega Pep Guardiola i la veritat és que Tito Vilanova, que s'ha esperat, jo crec que per una qüestió de discreció, a sortir al terreny de joc,
No ha volgut la foto amb Mourinho. No ha volgut la foto amb Mourinho, tampoc ha volgut la foto amb ningú. De fet, des de la seva arribada a Madrid ho ha fet bastant tapat Tito Vilanova, que ha volgut fugir de qualsevol protagonisme. La pilota intenta controlar-la Mesut Özil. Ha tocat l'esfèrica Erika Vidal, per tant serà pilota pel Real Madrid. La posarà en joc Coentrao. Avui lateral dret, ja que Arbeloa no està del tot fi. Pilota lluitada a la zona esquerra de la defensa del Barça, una sèrie de cops de cap, finalment intenta baixar-la a terra Sergio Busquets, el toca enrere cap a Vidal, puntada de peu del francès, se'n va directament a fora, serà servei de porteria pel Real Madrid, amb Rafa Nadal, el tenista, avui a la llotja d'aquest Santiago Bernabéu, que com és habitual en aquestes grans ocasions presenta un ple absolut. Pilota que intenta controlar al mig del camp el Real Madrid, és l'As l'envia cap a Özil, Özil remena la pilota, la toca cap a Di Maria, Di Maria intenta la cursa en solitari, té davant 3 homes del Barça, fa la centrada, n'acaba traient una, el cop de cap de Benzema, s'estira Víctor Valdés, i a la dreta, llançant-se a terra, atrapa sense dificultats aquesta pilota, en una nova oportunitat moderada del Real Madrid. Ha perdut la pilota ràpidament al Barça, torna a ser per Sergio Ramos, un Barça que tot i així, recordem, ha avisat en una acció individual de Leo Messi, aprofitant una relliscada de Sergio Ramos, relliscada que sens dubte s'ha d'haver produït per l'estat del terreny de joc molt humit, i és que continua plovent. Molt moll, pilota rapidíssima, continua plovent, però bon drenatge el del Bernabéu, de moment facilita el joc ràpid que estem veient. Falta ara Leo Messi. Sobre Leo Messi, falta clara. El públic s'enfada perquè entén que anteriorment hi havia hagut una altra falta, en aquest cas favorable al seu equip. Fernández Borbalán, de moment, però amb personalitat, assenyalant allò que veu i sense deixar-se intimidar pels jugadors dels dos equips. La toca Iniesta, enrere, cap a Piqué. L'àrbitre diu que s'ha de tornar a picar la falta. Al costat del cercle central, ja l'ha posat en joc Xavi. Aquest és a Vidal. Controla la pilota. El francès l'envia cap a Piqué. Piqué, pilota llarga, buscant la presència d'Iniesta, tallat. Sergio Ramos se l'endú Messi. Messi intentava enviar-la per Iniesta. Torna a refusar la pilota Sergio Ramos. L'avantatge ara serà per la defensa del Barça. I és Víctor Valdés qui la deixa curteta per Gerard Piqué, iniciant el joc des del darrere al Barça. A Vidal, enrere, cap a Piqué. Mira cap a un costat, cap a l'altre. Decideix enviar-la a la seva dreta pel seu company avui, a l'eix de la defensa, Carles Puyol. La novetat en detriment d'un Mascherano que s'ha quedat a la banqueta. Juga la pilota Xavi. Xavi fa un canvi de joc a la banda esquerra, la baixa amb el pit, Iniesta per Cesc. Fora de joc. L'assistent assenyala fora de joc de Cesc Fàbregas, que sembla que en aquest inici de partit està tendint més a la banda esquerra, no? No, ara fa un minut que ha canviat de posició, Ha canviat de posició, Guardiola ha enviat Alexis a la banda dreta, havia començat com a extrem esquerra, l'ha col·locat a la dreta i això fa que Messi estigui de fals nou i Cesc vagi canviant per ahir de posició. Compte aquell xut que provarà Xavi Alonso des de molt lluny. La pilota sortirà desviada, per tant no anirà cap a porteria i a més fora de joc. Hi ha hagut fora de joc de Mesut Özil, que ha fet intenció d'anar a jugar aquesta pilota en el moment que Xavi Alonso ha fet la pilotada. Özil, doncs jo crec que era... Sí, home, sí, només n'hi ha un jugador perquè el porter estava avançat. El porter estava avançat. Sí, el porter està fora de la porteria. Que estem acostumats a sempre valorar que hi ha el porter més endavant, en aquest cas no. Per tant, no hi havien els dos jugadors necessaris per habilitar a Mesut Özil. És Gerard Piqué a l'interior de l'àrea, la pot treure. Compte que Di Maria es pot haver lesionat, Ha relliscat, s'ha passat de frenada, no veu encara Busquets, per això la gent protesta, ara molt esportivament. Busquets llança la pilota fora i es pot haver fet mal Ángel Di Maria. Doncs atenció, perquè s'ho ha fet tot sol, l'acció jo crec que fins i tot s'ha pogut veure en directe, perquè era en el moment en què Gerard Piqué intentava allunyar la pilota. La pilota encara, per cert, no ha sortit fora del terreny de joc. Finalment ha estat el Madrid qui l'ha llançat fora. No, encara no. Ara, finalment, a Vidal és en aquest instant qui la llança fora. Continua estès, ara s'hi apropa Fernández Borbalán, demana les assistències del Real Madrid perquè el davanter argentí del Real Madrid continua estès aquí i amb mostres evidents de dolor. Em fa l'efecte, Àngel, que s'ha lesionat. Sí, l'adductor ha relliscat, la seva cama esquerra ha relliscat, se li ha obert molt la cama i s'ha pogut fer probablement mal a l'adductor. Doncs, a la banqueta, Mourinho, a part del porter Adán, i té Khedira, Kaká, Arbeloa, que també té molèsties físiques, Albiol, Higuaín i Callejón.
Aquí veiem aquesta lesió fortuïta. Mira, comença a escalfar-se Callejón, l'ex de l'Espanyol. El recanvi natural anava a dir seria Callejón. Si trau a Khedira seria jugar amb el marcador, dir bé, ara vaig 1-0 i és un altre plantejament, faig vindre Ozil a la banda i Khedira fa de... També s'escalfa Khedira. Se'n va Di Maria i pels gestos que feia i la zona on s'enduia els dits assenyalant el dolor és d'aquelles lesions perilloses que poden comportar fins i tot més risc si continua jugant. Veurem quina és l'exploració que en fan els metges, però per si de cas, com comentava el Jordi Grau, Callejón i també Khedira s'estan escalfant. Diuen que sembla que podrà recuperar-se Di Maria. Sí, demana de tornar a entrar al terreny de joc, però amb mostres de dolor evidents. Juga mentrestant la pilota al Barça, ja la treu des de la seva zona defensiva, és Dani Alves. Combina amb Xavi, el Madrid momentàniament jugant amb 10 per la presència fora del terreny de joc de Di Maria. La pilota la juga Xavi. Xavi mira endavant, no veu clara la passada, tot i que s'ofereix Messi, és qui rep la pilota. Aquí tenim l'Argentí, ha creuat la divisòria. Torna Di Maria. Cap a Alves, aquest és Alexis, intentava enviar-la enrere, ha acabat perdent la pilota. La recupera Ozil, Ozil cap a Coentrao, la pressió d'Andrés Iniesta, se l'endú Di Maria, que acaba d'entrar al terreny de joc. Sembla que, en principi, sense notar els efectes de la suposada lesió, perd la pilota en el refús a Vidal, se l'endú Mesut Ozil, entrant des de la banda dreta, es frena, la toca cap a Benzema, continua encara el francès, s'ofereix Di Maria, és qui rep la pilota, continuava oferint-se Ozil, la pilota ha acabat sortint fora, la passada de Di Maria ha estat massa forta i per tant recupera la pilota al Barça, però fixeu-vos com ràpidament el Madrid va pressionar a dalt. Sí, de moment no acaba de controlar el partit del Barça, no té aquestes possessions llargues, la pilota amb dificultats passa els 3/4 del camp, la recupera el Madrid, diríem, amb certa comoditat i per tant això no fa possible que el Barça es trobi còmode i practiqui el futbol que habitualment fa. Posa en joc la pilota ràpidament al Barça, la té Gerard Piqué, traient-la des de la defensa, pilota cap a Xavi, Benzema al segon 28, ha marcat el primer gol del partit, de moment l'únic que hem pogut veure. Pilota llarga, buscant la presència d'Iniesta. Ha posat el cap Coentrao, serà per tant servei de banda favorable al Barça. Iniesta deixarà que sigui a Vidal qui faci efectiu aquest servei de banda. S'ofereix Cesc, també Iniesta, rep la pilota gairebé a l'interior de l'àrea. Ha hagut de córrer massa i tot i així no ha acabat arribant a la pilota. El manxec serà, per tant, possessió pel Madrid. La intenció era bona, havia sorprès amb el llançament a Vidal, però la pilota, al botar al terra i està una mica humit la gespa, doncs ha corregut més dels que l'esperava. Recordem quan veiem la llotja amb els dos presidents, amb Florentino Pérez i amb Sandro Rossell, que el dia del 2-6 ja han passat unes quantes temporades i potser algú no se'n recorda, el Madrid també es va avançar en el marcador. I fins i tot en aquesta mateixa temporada, el dia de la Supercopa anada, Ozil va posar per davant el Madrid al marcador. El Barça es va col·locar amb un 1-2 i finalment Xabi Alonso va aconseguir l'empat a 2 definitiu. No vol dir res, per tant, que marqui primer un dels dos equips, tot i que, evidentment, fer-ho tant d'hora ha de marcar decisivament o necessàriament el partit, tot i que de moment el Barça juga com si anessin 0-0. Toca la pilota Piqué, intenta enviar-la cap a Alexis, no hi ha fora de joc, ha allargat el braç i l'àrbitre assenyala les mans del xilè, que diu no compartir la decisió de l'assistent, que és qui també ha aixecat el banderó, però aquí veiem com ha estirat el braç clarament amb la intenció de frenar aquesta pilota i fins i tot... Quan volen targeta, quan no volen no targeta. Fins i tot, perfectament, Fernández Borbalán podia haver-li ensenyat la targeta groga a Alexis Sánchez. Li ha perdonat perquè buscava treure un benefici de l'acció. S'ha endarrerit un pèl més la posició i, contràriament, Iniesta ha avançat pràcticament a col·locar-se com a extrem esquerre. El partit l'està veient dret Pep Guardiola, no així Mourinho, que continua a la seva banqueta assegut. Toca la pilota al Barça, la rep Dani Alves, creua la divisòria, la juga cap a Messi, Messi arrencant des d'aquesta zona on rep la pressió i la falta de l'As. L'àrbitre diu que no hi ha falta, s'endú la pilota Cristiano Ronaldo, posa la directa, continua el portuguès, davant d'ell Piqué, continua Cristiano, xuta, Valdés refusa amb els punys cap endavant, intenta controlar la pilota al Barça, ho aconsegueix Cesc, cap a Dani Alves, la toca Xavi. Us ho ha pensat dues vegades Cristiano a l'hora de provar el xut. Pilota que tallarà Di Maria, tot i així ha relliscat, se l'acaba enduent novament al Barça, és Cesc. Cesc cap a Messi, Messi és a la frontal, aquí pot fer mal. Intentava superar a Pepe, s'ha llançat a terra el portuguès. Li ha pres bé la pilota Pepe a Messi. La rep Cristiano, Xavi Alonso, novament
per Cristiano Ronaldo, perseguit per Gerard Piqué, s'escora una miqueta cap a banda esquerra. Ahí la juga el Gullit, cobertura. Toca la pilota encara, Cristiano Ronaldo fa la bicicleta, una centrada que talla Carles Puyol, la deixa curteta per Dani Alves, la podrà tornar a treure el Barça controlada des del darrere. La juga Xavi. Xavi veu com s'esmuny Alexis, no hi havia fora de joc, però la passada ha estat massa forta, no hi ha arribat el xilè. Això és el que busca probablement Guardiola del Xilè, aquestes diagonals i aquestes desmarcades en profunditat que puguin coordinar amb una bona assistència de jugadors de talent al centre del camp i que la velocitat d'Alexis guanyi a Sergio Ramos i a Pepe. La puntada de peu d'Iker Casillas, la pilota ha acabat sortint fora, ha passat per damunt del cap de Dani Alves, la pilota la tornarà a tenir el Barça. Arribem al minut 20 de partit. De moment només una rematada de perill, una sola rematada entre els tres pals de l'equip de Guardiola. Això sí, amb una ocasió boníssima de Leo Messi, que ha desfet Casillas traient una mà extraordinària. 3 rematades del Madrid, una acabat en gol als 28 segons. Pilota que juga Gerard Piqué, canviant-lo cap a l'esquerra per Iniesta. Iniesta juga amb Cesc. Cesc la torna d'esperó per Iniesta. Atenció perquè hi ha possibilitat de fer jugada ràpidament, però han corregit els jugadors del Real Madrid. Las talla la pilota després que ho hagués fet en primera instància Coentrao. Se l'endú Ozil, el toc d'esperó, suau, i ha arribat però Sergio Busquets, tallant providencialment la pilota. La juga el Barça, la juga Xavi. La pressió dels homes del Madrid és agressiva, és intensa. Ja era de preveure, evidentment. La toca Cesc, la regala però al pit de Las Diarra. Las cap a Coentrao, Coentrao per Di Maria. Sembla que ni rastre d'aquella relliscada que ens ha fet tema que pogués lesionar-se de certa gravetat. Torna a jugar la pilota al Barça. Xavi cap a Iniesta, Iniesta per Messi, Messi cap a la punta d'atac on es trobava Alexis. La passada potser ha estat un pèl massa forta. Alexis, sí, un pèl precipitada, probablement falta tenir la pausa necessària en aquesta última passada per precisar-la i per tant donar-li avantatge al jugador que fa la desmarcada. Ni per Alexis ni per Cesc, que també acompanyava. Al minut 21 de la primera meitat ha tornat a recuperar una nova pilota al Barça. Que sembla que a poc a poc comença a fer el seu joc. Empenta cara ara sobre Alexis, falta de Sergio Ramos, que ha baixat a buscar al mig del camp. El jugador xilè posarà en joc la pilota Messi per Xavi, cap a Sergio Busquets, en posició avançada. Pilota cap a Iniesta, situat com a extrema esquerra. Intenta encarar Coentrao, a punt d'entrar dins l'àrea, continua Iniesta. Iniesta enrere, veurem si arriba Cesc, ha aconseguit arribar i ha caigut a terra. Falta de Las, després que Cesc Fàbregas rebés aquesta pilota al vèrtex de l'àrea gran. I no sé què va protestar Sergio Ramos. Sempre estan protestant, tant Sergio Ramos com Pepe protesten cada una de les faltes que hi ha. Ho porten a la sang. I tot i que és una pilota força escorada, jo no sé si un jugador dretà, com és el cas de Xavi, podria atrevir-se a provar el xut directe. Sí, podria provar, està un pèl escorada, però podria provar. Doncs atenció perquè sembla que està acaronant, col·locant de forma idònia Xavi aquesta pilota, tot i que Messi també és a prop de la zona. Atenció al minut 22 d'aquesta primera meitat. Guanya el Madrid 1-0. Falta perillosa, favorable al Barça. La pica Xavi. Casillas a corna. No s'ha volgut complicar la vida Casillas, conscient que la pilota pot estar mullada, ha posat els punys, tampoc li ha sortit cap endavant, La falta una mica clara, diria. No, per això deia lo de Sergio Ramos. Atenció al corna, Puyol no hi ha arribat, tot i que ha saltat davant la presència de Pepe i la pilota ha acabat sortint directament fora. Serà pilota per Casillas. Las hauria pogut veure perfectament també la targeta groga. Sí. No, i el que sorprèn és el que comentava l'Àngel, que és la immediata tàctica d'anar a protestar, a pressionar l'àrbitre, tot i que la falta hagi estat tan clara com ens ha permès veure aquesta repetició. Amb Guardiola dret donant instruccions i amb el seu ajudant avui Tito Vilanova a la banqueta, i afortunadament Tito Vilanova no ha hagut de veure una polèmica pancarta que avui ha estat retirada del Bernabéu, aquest migdia encara hi era, i on s'hi llegia una frase molt desafortunada relativa a l'acció de José Mourinho amb Tito Vilanova al partit de tornada de la Supercopa. Pilota de Cesc enrere, la juga Valdés, puntada de peu cap endavant, posa el cap Marcelo, Las intentava baixar-la, la recupera Sergio Busquets, empentes i rodolons acaben duent-se la pilota, oxigena bé traient-la cap a la posició de Xavi. Xavi per Dani Alves, Alves té davant Marcelo, Alves l'envia cap endavant, la recupera però Sergio Ramos, no hi havia cap jugador del Barça
habilitat per rebre aquesta passada. Estan perdent moltes pilotes a priori no excessivament complicades en aquesta parcel·la. L'aixecava Marcelo, se l'endú Benzema, que ha superat a Piqué, compta la pilota per Cristiano, fora! Ho tenia tan clar, ho tenia tan a mà, que jo crec que s'ha emborratxat de pilota i de tant pensar com la col·locava ha acabat enviant-la fora, el que acaba de fallar Cristiano Ronaldo. Sí, Benzema ha arrossegat a Piqué, Puyol estava fora de la posició i per tant ha penetrat amb facilitat Cristiano Ronaldo. M'ha fet gràcia que fins i tot el delegat del Real Madrid també és una repetició com fins i tot ell la veia claríssima per posar-la. Chendo. Cristiano Ronaldo que ha perdonat en aquesta jugada d'atac del Madrid. La torna a tenir el Barça. La regala Busquets, ha tingut la sort que el rebot torna als seus peus. La juga Xavi. Xavi cap a Puyol. Puyol per Dani Alves. Enganxat a la línia dreta del lateral. La toca Messi. Atenció que pot falta de Xavi Alonso. Ara sí, hi haurà la primera targeta groga del partit i se l'emporta el de Tolosa. Xavi Alonso per una puntada baixa a l'alçada del turmell. Cap intenció de jugar la pilota. Ve Fernández Borbalán. N'havia deixat passar alguna fins ara. Aquesta no hi havia cap tipus d'opció de jugar la pilota a l'alçada del genoll. Ve l'àrbitre, primera targeta groga del partit. I a més, en una zona absolutament innòcua, és a dir, al mig del camp. I atenció, el Barça canvia a defensa de 3. Atenció, notícia al Bernabéu. Doncs finalment, tant de debat, les circumstàncies han fet que Guardiola opti per aquesta transformació amb Puyol, Piqué i Vidal. I un Dani Alves més despenjat a la banda dreta, però ja en una posició més avançada. Pilota que intenta tocar amb el pit Messi, Messi per Cesc per Messi, se l'endú, Messi cau a terra. Hi ha hagut unes possibles mans de Pepe, l'àrbitre era molt a prop de la jugada, no ha volgut assenyalar res. Toca la pilota Özil, davant d'ella Vidal, enrere cap a Di Maria. Di Maria provava un desplaçament llarg que ha tocat a l'esquena de Sergio Busquets. L'aixeca a Vidal, l'avantatge és per un altre francès, Benzema. Özil intenta endur-se la pilota a l'alemany, ha posat la cama Vidal, l'ha acabat enviant fora, servei de banda favorable al Real Madrid. Aquí tornarem a veure l'acció on doncs no, ha tocat la pilota a la panxa i al colze. Són absolutament involuntàries, però la pilota li toca el colze. El que no tinc jo clar si no hi havia falta prèvia. Hi ha hagut ara falta d'Alexis. I que s'ha guanyat la targeta també. Fernández Borbalán se'n va cap allà, sembla que de moment no s'endú la mà a la butxaca. Sí, targeta groga, la primera per un jugador del Barça, per Alexis. Li preguntava al quart àrbitre i a l'assistent, Fernández Borbalán, número, perquè havia vist l'entrada, però no sabia qui l'havia fet. Protesta Alexis, que veu la seva segona targeta groga del campionat. Sí, també. Ben vista, targeta groga claríssima del xilè, amb aquesta reacció de Mourinho, que es pot estar de sortir de la seva cadira a la banqueta. Està molt reprimit, Mourinho. Doncs finalment, els gestos. Aquí és quan Caranca es pensava que encara no hi havia groga. I no hi havia groga perquè l'àrbitre no tenia clar qui era el jugador que havia fet la falta. Atenció a la falta, la picarà Mesut Özil. El Barça avança a la línia defensiva. Defensa fora, lluny de l'àrea. Özil la penja cap a l'interior. L'ha tret bé amb el cap Dani Alves. És que treure-la l'ha tocat cap endavant. Atenció a aquesta pilota, no hi arribarà Iniesta. L'avantatge per Coentrao, l'envia pel seu porter. L'obliga, però, a rectificar una mica la posició. Coentrao ha provocat un ui a la graderia del Bernabéu. Pilota cap endavant, Iker Casillas. Saltarà Cristiano Ronaldo. Intenta buscar-la Benzema. El salt de Puyol. Se l'endú però al mig del camp al Real Madrid. Marcelo rep la passada Xavi Alonso. L'envia a la banda esquerra. Toca la pilota Cristiano Ronaldo. Davant d'ell Puyol. Xuta. Tapat bé Puyol. Tot i que corre Dani Alves, la pilota acabarà sortint fora, serà servei de banda favorable al Real Madrid. Puyol s'ha col·locat de central dretà, pràcticament per trobar-se en moltes ocasions a Cristiano Ronaldo. Sort que Ronaldo no ha vist a Di Maria, que arribava sol per la banda dreta de l'atac del Madrid. Compte ara la plantofada a la cara de Marcelo a Dani Alves. Tot i així, l'àrbitre havia donat pilota pel Real Madrid. Ara li demana Fernández Borbalán a Dani Alves que li ensenyi què li ha passat, i el que li ha passat ha estat això, que tot el braç de Marcelo ha impactat amb puny i tot a la cara de Dani Alves. Deu fer mal això. L'àrbitre però ha concedit servei de banda. Roba la pilota al Madrid. Després un intent per part del Barça. És l'as. Posava la cama Messi. Pilota que talla Puyol. Compte aquest refús. Torna a atrapar-lo el Madrid. És l'as. Xuta de lluny. Fora! S'ho ha pensat dues vegades el francès, la Sana Diarra, i ha enviat la pilota, això sí, per damunt de la porteria
de Víctor Valdés. No li agrada alguna cosa a Guardiola, aquestes pèrdues de pilota. És un escenari que agradarà a la banqueta del Real Madrid. I l'àrbitre sembla que anava a assenyalar una altra falta, finalment deixa continuar el joc. La toca Pepe, cap a Xavi Alonso. Xavi Alonso per Las. Las envia la pilota per Benzema, tallat a Vidal. A Vidal cap a Iniesta. Iniesta intenta superar dos homes del Madrid. Ho ha aconseguit, és Xavi. Xavi per Piqué. Piqué per Messi. Messi en camp propi. Rep la pressió d'Ozil, se'n va Messi. Messi l'envia per Alexis, se l'endú el xilè, continua. Alexis! Gol, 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 gol! Alexis, gol, Alexis, gol, Alexis, gol, Alexis, gol! Alexis, gol! El niño maravilla! Ho ha intentat una vegada, una altra, corria, s'escapava, no la rebia, la demanava per alt, per baix, i en associació amb Leo Messi acaba de fer el gol de l'empat. A la mitja hora de joc d'aquesta primera part s'estrena com a golejador al Bernabéu Alexis Sánchez després d'una gran jugada de Messi. No hi havia fora de joc, la rep i des de fora l'àrea transforma el gol del Barça. Marca Alexis! Empat a 1 al Bernabéu. Un Alexis Sánchez amb ratxa que era el gol. Em sembla que havia fet 4 gols a la Lliga i han estat pràcticament tots ara a última hora, no? A més, no era gens fàcil. No era gens fàcil el gol perquè s'estava quedant sense angle. No hi ha falta ara de Piqué sobre Cristiano Ronaldo. Ha marcat Alexis el gol de l'empat quan ho intenta el Real Madrid des de la banda dreta. Està Cristiano al terra, Amb Di Maria i la pilota sortirà fora. Compte que Cristiano queda estès, Continua atacant el Madrid, però el portuguès ara sí s'incorpora. Finalment la pilota que va sortint fora després de l'intent de Benzema. Dèiem que naix tot una gran jugada individual de Leo Messi, Li fa la passada, va perdent una mica d'angle Alexis, però al final creua molt bé la pilota, Amb poc angle que tenia, s'ha estirat, a més s'ha estirat molt bé Iker Casillas. Doncs el partit que torna al punt inicial, a l'equilibri, a l'empat. Mentre veiem unes ordres que Pep Guardiola ha donat a Cesc Fàbregas just després del gol que ha marcat Alexis. Toca la pilota Gerard Piqué. Piqué. Juga la pilota Cesc, Cesc cap a Alexis. Alexis juga aquesta pilota, busca la presència, atenció de Leo Messi, haurà de córrer l'argentí. I la pilota l'atrapa Casillas. Una altra vegada han canviat les posicions, Alexis ha tornat a venir com a extrem esquerre, Alves pràcticament és extrem dret pel que diem, per aquesta defensa de 3, on se va incrustant Sergi Busquets quan és necessari com a tercer central. La pilota la torna a recuperar el Barça, la torna a tenir Xavi Hernández. Veu totalment sola Iniesta, és qui rep la pilota, pel mig entrava Alexis. Se'n va Iniesta, espera l'arribada de Las. L'ha deixat a terra, toca la pilota Xavi. A la dreta sol hi havia Dani Alves, pilota per Alexis. La rep el xilè, l'autor del gol. Ha de provar, amb aquestes zones ha de provar, perquè va de cara, té moltíssima velocitat. Ha de provar a buscar l'1 contra 1 amb Contrao. Alexis, que ha marcat el seu 5è gol en la Lliga, i com bé deia l'Àngel, la majoria han arribat en aquest tram final del que portem de campionat de Lliga. Va marcar en la primera jornada, va fer contra el Villarreal, al Camp Nou. Ja ho sabeu que després va estar moltes setmanes lesionats per un problema al bíceps femoral, i aleshores ha marcat ja en aquest tram final un gol contra el Llevant, i també en va fer 2 contra el Rayo Vallecano. Intenta endur-se la pilota Di Maria, de moment supera diversos jugadors del Barça, continua posant la directa Di Maria, se l'endú Di Maria, i finalment qui l'ha recuperat? Leo Messi, que ha baixat a defensar aquesta banda esquerra de la defensa del Barça i finalment ha acabat forçant el servei de banda favorable a l'equip blaugrana, que un cop s'ha posat a fer el que sap fer, un cop s'ha posat... Ha coincidit amb els millors moments, quan comencem a dir que el Barça comença a tocar la pilota com habitualment fa. I curiosament, o sense el curiosament, perquè evidentment aquí de casualitats n'hi ha ben poques, Alexis donant-li la raó a Guardiola en la seva alineació com a titular avui. Un Alexis que havia començat el partit un pèl atabalat, reclamant targetes, fins i tot ell n'ha vist una, ha tocat una pilota amb el braç, jugant-se ja una targeta anterior, però de moment amb aquest gol justifica evidentment aquesta titularitat. Ha recuperat la pilota al Madrid, s'ha d'anar en compte amb aquestes pilotes. Bé, Dani Alves, tot i que se l'ha acabat avançant massa. Ha caigut a terra Xavi Alonso i l'àrbitre crec que ha concedit la falta al Barça.
No, ha aconseguit sacada de banda favorable al Barça. Per tant, no ha vist res punible. No ha vist res punible, però Sergio Ramos ha fet una cursa de 40 metres per protestar. Doncs sí que ha ensenyat una mica la llesca, a com ensenyar la planxa. Sí. Era targeta groga de Dani Alves, claríssima, una entrada terrible al turmell de Xavi Alonso. No ho ha vist Fernández Borbalán, la pilota és del Barça. Avui el que passa és que aquesta càmera superlenta és tan poc còmplice de l'àrbitre, perquè és la càmera que avui TV3 posa a la vostra disposició i permet que veiguem tan clarament totes les accions, especialment aquestes que són més polèmiques. Juga la pilota Cesc, cap a Iniesta, al costat del cercle central. Ha empatat el Barça, un partit que feia una pinta no gaire bona per l'equip blaugrana. La torna a jugar el Barça al mig del camp. És Xavi. Tocant, que és el que ha de fer el Barça, que el Madrid vagi darrere la pilota, a més es canse. Ha faltat força en aquesta passada d'Iniesta, per més la recuperació del Madrid. Coentrao, però, la treu com pot, la recupera Sergio Busquets. L'avantatge és per a Vidal. Continua Vidal, vindrà per darrere Benzema, s'endú la pilota, la juga cap a Xavi Alonso, combina bé Ozil per Di Maria. Di Maria veu a Cristiano Ronaldo, posat la cama Carles Puyol, no hi ha falta, la pilota torna a ser pel Barça, defensat Molt bé bé el capità. ha defensat bé ara Puyol aquesta jugada, la torna a tenir el Barça en territori blanc, juga Iniesta cap a Alexis, pressionat ara i vigilat de prop per Pepe. Falta de Pepe, que demana disculpes a Alexis, és a dir, admet clarament la falta. Si Pepe demana perdó. Una falta que en aquest cas, però, es quedarà sense cap mena de càstig afegit, en forma de targeta. Sobre que Piqué vagi a protestar-li o a demanar-li la targeta. La puntada que ha fet desequilibrar Alexis per part de Pepe, que ràpidament ha demanat disculpes en un gest, si més no insòlit. I ara hi ha targeta groga per Messi. Targeta groga per Messi. Sí, ja li ha estat protestant abans, en una jugada anterior, i l'ha estat protestant Leo Messi. Sí, li ha protestat ja diverses accions. Suposo que Fernández Borbalán ha dit prou. Hem vist abans com li perdonava una groga a Dani Alves i ara li ha perdonat a Pepe. Messi que se'n torna cap allà, bàsicament perquè és on hi ha la pilota. També vol parlar amb Fernández Borbalán. Li demana explicacions Fernández Borbalán. Diu que ja n'hi ha prou i atenció perquè la falta és favorable al Barça. És molt semblant a la falta que va permetre a Puyol marcar aquell gol el dia del 2-6. Atenció Xavi, pica la falta Xavi, amb els punys Iker Casillas. Acabarà arribant a la pilota Cesc. La toca per Piqué, Piqué per Cesc a l'interior de l'àrea. Ha perdut la pilota, l'acaba atrapant Iker Casillas. Serà, per tant, pilota pel Real Madrid. Ben replegat el Barça, s'ha de vigilar les contres del Madrid. Puntada llarga de Casillas. Mira, Alves, lateral esquerre, circumstancial, òbviament, perquè l'ha agafat amb aquesta falta. Compte aquesta pilota. Afortunadament pel Barça no hi ha cap jugador del Madrid pressionant. A Vidal, lateral dret, fixa't tu. Tot això és perquè venen del llançament de la falta i ara... Tot canviat, totes les posicions canviades. I ara ja comencen a recol·locar-se. Pilota de Gerard Piqué. L'envia cap a Vidal, té al costat a Sergio Busquets. A Vidal, però, supera bé aquesta primera línia de pressió, pujant metres, com si fos Torella ja. Toca la pilota Cesc, Iniesta, la rep Messi, Messi la torna novament per Iniesta, Messi cap a Piqué, Piqué ha fallat en l'entrega Puyol, tot i així ha acabat arribant la pilota al capità del Barça, Puyol per Alves, Alves enrere cap a Carles Puyol. Silenci ara al Bernabéu, només sentim aficionats del Barça que fan olés, olés. Pilota llarga de Piqué buscant la presència d'Alexis, s'endú la pilota Alexis gràcies a la pressió que ha fet sobre Sergio Ramos, la juga Messi. Atenció Messi, ràpidament venen 4 homes gairebé a envoltar l'argentí. Intentava arribar-hi Xavi, venint d'enrere Ozil. Ha acabat recuperant la pilota, la té Di Maria cap a Ozil, de primera molt bé per Di Maria. Torna a arrencar l'argentí des d'aquesta banda dreta, continua encara Di Maria. Li surt el pas a Vidal i aquest desplaçament de Di Maria, que queda mig camí però que permet la recuperació de Cristiano Ronaldo. Cap a Benzema. Benzema per Ronaldo. I aquest més enrere per Marcelo. Minut 38 de la primera meitat, empat a 1. El Barça que ha aconseguit equilibrar el primer gol rapidíssim, matiner del Real Madrid. No havíem arribat ni al primer minut. Benzema per part del Madrid, Alexis per part del Barça. La juga Marcelo, compte que pot provar el xut. Opta per enviar-la a la banda esquerra, on la toca Cristiano. Pilota per Marcelo, ha tallat bé Gerard Piqué, se l'endú Dani Alves. Rep la pressió de Benzema, acaba fent tocar la pilota Alves en Benzema. És servei de banda favorable al Barça. S'ha tornat a equilibrar el partit.
millors minuts del Barça han permet que Alexis acabés empatant el partit. Compte aquesta pilota que ha perdut Alexis en el seu intent d'enviar-la enrere i Piqué. El que passa que són jugades massa arriscades. Intenta recuperar-la Xavi. Ha tocat un jugador del Real Madrid i per tant serà servei de banda favorable al Barça. Hauria potser d'assegurar una mica més la possessió al Barça. Fer possessions més llargues, que això malgasta molt al Real Madrid. El Barça que pot fer-ho, a més, perquè avui té, a més, una quantitat de jugadors per fer-ho impressionant. Xavi, Iniesta, Cesc, Messi, Busquets. Ha perdut la pilota Iniesta. Enrere Coentrao cap a Iker Casillas. I aquest directament a fora, a la zona on Josep Guardiola està dirigint els seus futbolistes. Guardiola alia la pluja. A Vidal l'envia per Iniesta. Iniesta per Alexis. Ha rebut una puntada. Iniesta s'ha acabat aixecant. Cesc ha rebut una altra trompada de l'as. Falta del francès. Una nova falta, en aquest cas comesa sobre Cesc Fàbregas. La posarà en joc el d'Arenys per Messi. Messi arrenca, intenta enviar-la cap a Iniesta, talla Pepe. L'avantatge serà per Dani Alves. Davant d'ell Marcelo, se l'endú Alves. Continua Alves, toca per Iniesta, Iniesta per Alves. Alves per Iniesta, aquest cap a Messi, no hi havia fora de joc. I per evitar qualsevol disgust, Pepe ha dit cap a fora. Aigua fora. Combinació d'aquelles ràpides. El primer toc dels jugadors del Barça. La torna a tenir l'equip blaugrana és Messi. Messi amb Alves. La pilota cau a peus de Puyol. Puyol per Sergio. Sergio Busquets avança a metre. Juga amb Iniesta. Iniesta davant de Coentrao. Fa passar-li la pilota per sota les cames. A punt de caure a terra Alexis. I l'àrbitre diu que hi ha servei de banda. Compte, Alexis, no protestis, que tens una targeta groga. Es queixa Alexis de la falta de Pepe. Diu que n'hi ha fet dues faltes. Doncs aquí allarga la cama Pepe, al més pur estil Pepe, però pràcticament... Crec que no l'acaba impactant, però ha anat de molt fort. Sí. Anava directe a la panxa. Juga la pilota Cristiano Ronaldo, cap a la zona de ningú, la recupera Iniesta. Cesc novament, enrere per Sergio. Cesc Fàbregas, al costat de Xavi. Pilota per Xavi. La passada de Xavi se'n va directament a fora. L'esperava Alves. Marcelo ha intentat tallar. I ja és estrany que diguem que una passada de Xavi no arriba al seu destinatari. Gairebé podríem dir que és un cas d'un expedient X. Recupera la pilota al Madrid. Cristiano Ronaldo cap a Di Maria. Di Maria busca l'espai, la presència d'Ozil. S'avançarà Sergio Busquets. Podrà evitar l'aut de Vidal? Doncs no. La pilota que va sortint fora. 42 minuts de la primera meitat. I el Madrid, que evidentment també continua mantenint-li la cara al partit. I quan es planta pels vols de la porteria de Víctor Valdés, la veritat és que també és temible. Intenta pressionar Messi. Sergio Ramos. Talla la pilota Puyol. No ho fa amb prou eficiència. La pilota acaba sortint fora. Serà servei de banda favorable al Real Madrid. Un empat a 1 que deixaria la classificació tal com està. Ara mateix amb el Madrid 3 punts per davant del Barça, tot i que el Barça amb un partit més. Un partit que el Madrid ha de jugar el cap de setmana que ve, en aquest cas al camp del Sevilla. Des de terra intentava endur-se la pilota, tant jugadors del Barça com del Madrid. Finalment qui ho fa és Ozil. Continua encara l'alemany. Intenta oferir-se Cristiano Ronaldo. Rep la pilota a la banda esquerra Di Maria. Continua Di Maria, l'envia per Ozil. Ozil ja és dins l'àrea. Davant d'ell Sergio Busquets. Ozil veu a Xavi Alonso. Li ha posat el cos pel mig Cesc Fàbregas. Pilota enrere. L'as cap a Marcelo. Marcelo penja la pilota. Talla amb el cap a Vidal. Aquesta ha de ser per Cesc, amb el cap no hi arriba Alexis, ho fa Coentrao, la juga per Pepe, Pepe cap a l'as, hi ha dos jugadors del Madrid en fora de joc, tempera una miqueta tot, ha recuperat la pilota del Barça, pilota per Messi, aguanta l'argentí, ha tapat bé Marcelo i acaba fent falta Messi, doncs compte. Compte que ja té una groga, compte que si li s'ensenya pel carrer. Jugadors del Madrid i aficionats reclamen la segona groga per Messi. El gest ara del Bernabéu és tothom amb el gest d'ensenyar una targeta. Ha arribat tard Messi, les reclamacions des de la banqueta, fent aquest gest més propi d'Itàlia, no? Rient, irònicament,
El que sí és cert és que s'ha jugat la segona targeta Leo Messi. La primera per què? Per protestar. En ocasions els jugadors haurien de tenir, ja sé que és la sang calenta, ja sé que el partit hi ha molt en joc, però protestant normalment no acabes traient res. L'únic que pots fer és complicar-te la vida i complicar-li al teu equip. Fora de joc claríssim d'Ozil. S'ha jugat la groga Messi, tot i que l'àrbitre també hem de dir que avui el criteri de les grogues de fet l'està posant un pèl alt, és a dir, hi ha hagut jugades d'aquest nivell que ha decidit no castigar targeta groga quan veiem la posició avançada de Mesut Özil. Al minut 44 i mig d'aquesta primera meitat continua l'empat a 1. 9 faltes ha comès el Madrid, 4 al Barça. Una groga pel Madrid, 2 pel Barça. Toca la pilota Xavi. Xavi cap a Andrés Iniesta. La pilota d'Iniesta davant de Coentrao, continua encara el Manxec, ve en l'ajuda defensiva Di Maria, acaben traient-li la pilota entre Coentrao i Di Maria, se l'endú el Fideo, se l'endú l'argentí, la deixava per Cristiano Ronaldo, no l'ha entès, permet la recuperació del Barça, ha frenat Sergio Busquets, corrent com un esperitat. Di Maria intentava pressionar, se l'endú Coentrao, rellisca, Pepe, fora, la pilota surt fora, i jo no sé, Jordi, si hi ha temps afegit. Ara està a punt d'ensenyar-lo al quart àrbitre. Aixeca un minut. Un minut del qual ja n'hem gastat 21 segons i hem vist la imatge de Guardiola dirigint-se a la banqueta del Madrid. Compta l'acció ara del Real Madrid, és Özil, aguanta la pilota, per davant hi havia Benzema, a punt de relliscar Puyol, la rep Benzema, la passada cap enrere, molt bé Puyol ha tallat aquesta pilota, la juga Alves, Alves per Messi, Messi davant de l'As, xiulets al Bernabéu, talla bé la pilota l'As, se l'endú Sergio Ramos, encara queden una mica més de 10 segons, talla la pilota en defensa molt bé el Barça i l'àrbitre assenyala al final de la primera meitat amb les protestes del públic del Bernabéu per aquesta targeta que reclamen sobre Leo Messi. Partit intens i de moment empat a 1. El Barça que amb Alexis ha aconseguit neutralitzar el primer gol absolutament sorprenent per com de ràpid ha arribat de Benzema. Pintava molt malament, la veritat és que pintava molt malament el partit, amb un marcador d'aquest gol tan matiner que li donava al Madrid l'escenari ideal per explotar les seves millors virtuts. El Barça sí li ha costat 20 o 20 i tants minuts ficar-se al partit. El gol d'Alexis ha arribat justament quan l'equip estava començant a fer el seu futbol, però encara així està costant, tant a un com a l'altre equip els està costant i molt. I aquest detallet de Sergio Busquets també ha estat prou bonic. Doncs de moment, a la mitja part, ho deixem amb empat. Tornarem de seguida des del Bernabéu per explicar-vos tot el que passi en aquest Madrid 1, Barça 1. Fins ara. Mitja part al Santiago Bernabéu, just en el moment que ja comencen a sortir els jugadors de Barça i de Madrid. Empat a 1. I tinc la sensació, Pichi, que el Barça amb el Madrid, tot i no oferir la seva millor versió, continua encara mantenint-lo a ratlla. Com a mínim a nivell de resultat i a nivell també de sensació durant bona estona al camp. Sí, de fet no podem parlar de gran partit de cap dels dos equips, en aquest sentit. El Barça ha estat, jo diria, 10 o 15 minuts que ha pogut fer el seu futbol habitual, que ha coincidit amb l'arribada del gol de l'empat, però la resta tampoc ha estat un partit excessivament brillant, i el Real Madrid que ha començat amb aquest gol, que podia donar a entendre que es podia trobar amb la seva salsa ideal, la veritat és que tampoc. S'hi ha creat una sensació de perill, però res més que això. És a punt de començar la segona meitat. L'àrbitre David Fernández Borbalán, que mira el cronòmetre, que mira cap als costats, que els assistents estiguin tots a punt. I això és a punt de reprendre's. Ho fa ara mateix. Comença la segona meitat. M'imagino, Jordi Grau, que sense canvis. Cap canvis, cap futbolista ha fet exercici d'escalfament durant el temps de descans, per tant, continuen els mateixos 22 protagonistes. Toca la pilota al Barça, que ha acabat recuperant després de la secada inicial del Real Madrid. És Cesc, l'envia cap a Iniesta. Cesc enrere per a Vidal. Vidal rep la pressió ràpidament de Di Maria. L'envia novament per Cesc Fàbregas. Intenta superar la presència de Xavi Alonso, juga la pilota amb Andrés Iniesta, el Manxec a la zona ampla del terreny de joc, canviant el joc cap a la banda dreta perquè sigui Alves qui la baixi amb el pit, fa una sèrie de tocs, continua encara Alves, davant d'ell Cristiano Ronaldo, bona passada cap a Xavi, és a punt d'entrar dins l'àrea, intentava fer una nova passada interior buscant l'arribada d'Alexis, ha tallat atenta la defensa del Real Madrid, que ja intenta sortir en jugada de contracop, ha tocat en última instància Benzema. Boníssima ajuda de Puyol, es trobava 1 contra 1 Benzema, que és molt més ràpid que Piqué, per l'ajuda del capità.
Extraordinari el capità Àngel, dels millors del seu equip avui. Recordem que aquest home, si Guardiola vol canviar alguna cosa en aquesta segona meitat, a part de Pinto, té a la banqueta Villa, Thiago Mascherano, Keita, Pedro i Maxwell. Per tant, molta artilleria. Hi ha hagut una possible falta de l'As, que l'àrbitre no ha volgut assenyalar. De fet, I atenció a la pilota enrere. ha hagut un canvi a defensa de 3, amb Puyol pràcticament de central dreta, però quasi s'ha convertit en 4 perquè Sergio Busquets està sent central esquerrà en la majoria d'ocasions. Servei de banda favorable al Barça després que la pilota lluitada per Alves hagi tocat finalment en Cristiano Ronaldo. Torna a tenir-la Dani Alves. Se'n va en diagonal cap al mig, perseguit per Ozil. Fa una passada cap a una zona més tranquil·la on s'hi trobava Xavi. Xavi per Iniesta, s'ha quedat estès momentàniament. Alves al terra, ja s'aixeca. Pilota per Xavi. A l'esquerra hi ha Vidal. És qui rep la pilota. Aquí tenim el francès entrant ja en territori merengue. Toca la pilota Vidal una mica enrere. Pilota per Iniesta. Intenta arrencar la cursa. Bona acció d'Iniesta. Encara Iniesta. Ha posat molt bé Coentrao la cama. Li ha acabat prenent la pilota. Coentrao la llença endavant. La rep d'esquena porteria Benzema. Veu l'ajuda de Cristiano Ronaldo. Ja s'ha plantat a camp del Barça. Davant d'ella el capità Carles Puyol. Puyol Cristiano. Cristiano Puyol. Ha caigut a terra. Hi haurà targeta groga per Piqué. Targeta groga per Piqué, que jo crec que el que li està dient és que ha estat un accident. Que ell ha aixecat la cama per intentar tocar la pilota i que sense intenció ha fet caure Cristiano Ronaldo. M'ha semblat que era l'explicació que volia donar Gerard Piqué, que arronsava la cama just per evitar el que no ha pogut evitar, que és això. És contacte clar i, per tant, falta en una posició on Cristiano Ronaldo, amb tota seguretat, buscarà el xut a porteria directe. La targeta és claríssima, la tercera que veu un jugador del Barça. Recordem que abans també l'han vist Alexis i Messi. Minut 2 d'aquesta segona meitat. Per cert, els nostres experts en cronometració m'han dit que el gol de Benzema ha estat el segon 22 de partit. El gol més ràpid que s'ha fet en un clàssic, o almenys que ha encaixat el Barça en un clàssic. I més ràpid diré que el gol de Pato al Camp Nou en el partit. Atenció a la falta. Atenció a la falta, que probablement busca fins i tot el pal del porter, no per dalt de la tanca, sinó en potència aquesta pilota que baixa tant. Atenció, Cristiano Ronaldo, ha tocat a la tanca, pilota que intenta jugar al Madrid, cau a terra Benzema i l'àrbitre diu que hi ha una altra falta de Dani Alves. Més perillosa això encara, Sí, jo crec que Pepe l'ha volgut buscar. Bé, ha posat la cama pel mig Dani Alves, ha desequilibrat Pepe i, per tant, gairebé una segona falta idèntica. Aquesta més perillosa perquè està més centrada. S'escalfen 3 jugadors del Real Madrid, Callejón, Khedira i Kaká. A tot això, Pepe, que sembla que s'ha fet mal en aquesta acció, encara no s'ha aixecat, és mig agenollat a terra. Carles Puyol, el capità, parlant amb Fernández Borbalán. Per cert, no plou al Bernabéu, Ha parat, doncs, de ploure. I anava a dir que Fernández Borbalán, potser m'equivoco, però em temo que li espera una segona part moguda, amb reclamacions constants, i ja no només del públic, cosa natural, sinó dels professionals, dels futbolistes. Atenció a la falta, és perillosa. Cristiano Ronaldo agafant embranzida. Un punxó làser al cos de Valdés. Pilota que intentarà impactar Cristiano Ronaldo. La cara de concentració, les cames separades, els braços gairebé enganxats al cos. A prop Xavi Alonso, passa per davant. Es prepara Cristiano Ronaldo, hi ha un home del Madrid enganxat a la tanca. Atenció, Cristiano Ronaldo, xuta Valdés. Ha atrapat amb seguretat. S'ha embutxacat la pilota Víctor Valdés. La fa passar sempre per l'home del Madrid que hi ha a la tanca. En aquest cas era Pepe. Normalment és Pepe. L'ha blocat amb moltíssima seguretat Víctor Valdés. Aquestes pilotes que boten al davant, i més amb un camp una mica mulladet com el d'avui, tenen molt més risc pel porter. Torna a perdre una pilota al Barça, a més en camp propi, la recupera Xavi Alonso, intenta l'acció individual. Cristiano ha posat bé la cama, Puyol, toca l'esfèrica Xavi. Xavi veu totalment sol i per això li fa la passada a Vidal. A Vidal mira endavant, troba Iniesta de primera per l'arribada de Cesc, s'ha llançat a terra l'As, que està fent el partit que segurament esperava Mourinho. Cau a terra, l'àrbitre diu que hi ha falta de l'As Diarra, que en un principi indicava que l'As havia tocat pilota, però finalment ha assenyalat aquesta falta clara. Amb la planxa, amb els tacs. És que el tema de les targetes podria anar per tots costats. No hi ha hagut criteri. Treu pólvora a escalfar-se Guardiola, comencen a fer exercicis Pedro i David Villa.
I primers minuts del Barça amb dificultats per treure la pilota des de la seva pròpia zona defensiva, des del seu propi camp. Ha refusat la pilota rebutjant-la Carles Puyol. La posarà en joc al Madrid, és Marcelo, l'envia cap a Özil. Mira, i Mourinho, per primer cop, crec, en tot el partit a la seva àrea tècnica, parlant amb Cristiano Ronaldo. Ha acabat perdent la pilota precisament el portuguès. Dani Alves veu a Alexis, talla la pilota Marcelo, l'acaba enviant directament a fora, al costat de la banqueta del Barça. Posarà en joc la pilota Dani Alves. Ha de tenir possessió més llarga el Barça, ha d'intentar refredar el partit, controlar-lo a través de les possessions de pilota. I serà la millor manera de que el Barça està posat al partit. Jugar com juga, Exacte. jugar com sap. Pilota que té Xavi a la zona de mitja punta, avançant metres. L'envia cap a Cesc. Cesc enrere per Sergio Busquets, movent-se al davant els homes d'atac. Pilota per Iniesta, Iniesta per Messi. Messi supera l'entrada de Sergio Ramos. Xavi, Iniesta, Iniesta, Iniesta. Tallat bé, Coentrao, ha caigut a terra Andrés Iniesta. Està fent un gran partit, Coentrao de lateral dret, La pilota acaba sortint fora després d'aquesta acció perillosíssima on Iniesta semblava que podia plantar-se sol davant de Casillas després de superar un bosc de jugadors del Real Madrid. Deixarà Cesc que sigui a Vidal qui la posi en joc. Ha perdut la pilota. No. La torna a recuperar el Barça. La juga Iniesta, és el vèrtex. Combina amb Alexis, el toc d'Esperó. Atenció, el xut de lluny. Desvia la pilota. Gol, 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 gol. El rebot i el gol, el rebot i el gol, el rebot i el gol, el rebot i el gol. Ha xutat Xavi, ha xutat Xavi. La pilota ha tocat en un defensor del Real Madrid. I el 7 i mig de la segona meitat, amb el Bernabéu mut, amb el Bernabéu amb cara de no saber què ha passat, i amb els seguidors del Barça celebrant un nou gol del Barça. S'avança l'equip de Guardiola. Ha marcat el Barça, ha xutat Xavi tal com venia. El rebot ha despistat totalment Iker Casillas. El gol, evidentment, que val. Guanya el Barça al Bernabéu, 1-2. Afortunat el gol de Xavi perquè el seu xut rebote amb Marcelo desvia la trajectòria. Iker Casillas ja anava cap a la seva dreta, ha de rectificar la posició i no arriba. Sembla que arriba perquè la pilota pràcticament entremorta, però no acaba arribant i fixa't, sense fer res, el Barça es posa amb el marcador a favor. Hem vist aquí l'anotació. Si finalment Fernández Borbalán li dona a Xavi seria el seu 5è gol en la Lliga, però és evident que la intervenció desafortunada de Marcelo és vital perquè la pilota acabi al fons de la porteria d'Iker Casillas. El Barça s'avança en el marcador. El Barça li ha donat la volta novament al marcador i el Barça ara mateix que es situa com a líder d'aquesta primera divisió. És cert que amb un partit més, però un partit que evidentment al Madrid tampoc li podem donar encara per guanyat perquè l'ha de jugar. Per tant, atenció, perquè la situació que s'està produint ara a Madrid és d'aquelles que es poden recordar. Ha fallat ara Marcelo i a mi em recorda en certs aspectes aquest partit el de l'anada de la Supercopa, on el Barça va trobar-se amb 2 gols pràcticament. Atenció a la pilota a l'interior de l'àrea, la lluita Alexis, xuta Alexis, corna. És a dir, mèrits els fa, perquè per marcar els gols has de fer els mèrits, però gairebé en les arribades que té el Barça ha pogut arribar marcant. Ho va fer aquell dia amb els gols de Villa i Messi, i avui amb els d'Alexis i el de Xavi o de Marcelo en pròpia porta. Això ho decidirà l'àrbitre en la redacció de la seva acta. I el gol ha fet mal al Real Madrid que no reacciona, no? Per tant, s'ha d'intentar aprofitar, el Barça. Pica el corna, Xavi, Puyol ha saltat, no hi ha arribat, amb el cap la baixa Di Maria. L'avantatge serà per a Vidal, compte que corre també Özil. A Vidal per Víctor Valdés, Özil que va a Víctor Valdés, que està sent assenyalat amb un puixó làser. Torna a recuperar la pilota al Madrid. Per sort, Dani Alves ha aparegut. Quin risc. I jo no sé si el puixó làser té alguna cosa a veure amb això, però evidentment veure't assenyalat amb un puixó de color verd a Víctor Valdés no li ha facilitat gens ni mica les coses. I això l'àrbitre, no sé si fins i tot hauria d'aturar un moment el joc i anar a parlar amb el delegat de camp, perquè ho hem pogut veure, no sé si per televisió s'ha pogut veure perfectament, però estava rebent la pilota del seu propi defensa de Víctor Valdés i un llum de color verd li enfocava directament a la cara. La toca Özil, Özil cap a Benzema. Benzema torna a buscar Özil, Özil la torna per Benzema a l'interior de l'àrea. Puyol a corna. Gran Puyol. Grandíssim partit del capità, primer com a central, després una mica basculat a la banda dreta i participant molt de les tasques defensives, moltíssim. Picarà corna el Real Madrid, el Barça està guanyant el Bernabéu per 1-2. Evidentment queda molt partit. I preparat Kaká, Minut 10 de la segona meitat. Picarà el corna Xavi Alonso.
Xavi Alonso pica el corna, més enllà del segon pal amb el cap Sergio Ramos, la pot treure Gerard Piqué, la lluita de Coentrao amb Iniesta, amb el cap Coentrao, amb el cap també a Vidal, intenta allunyar-la Xavi per Iniesta, Iniesta a la banda dreta, a la banda esquerra per Cesc, Cesc ha acabat perdent la pilota. Avui molt apagat, No ha acabat de trobar el lloc en tot el partit. Recupera la pilota al Madrid, la té Di Maria, retalla, l'envia a l'interior de l'àrea, directament a les mans de Víctor Valdés, que ràpidament també ja la toca per Dani Alves. Fixa't, Puyol, en canvi, només 2 partits complets en tot el que portem de Lliga i avui està demostrant que encara és home important en partits com aquests. I Messi, en aquesta segona meitat encara l'hem de veure. El Madrid que defensa partit per la meitat, ara. Toca la pilota Xavi per Messi, Messi per Xavi, Xavi per Iniesta, comencen els jugadors del Barça a moure's com papallones en atac, aquest ball de les papallones amb Iniesta, amb Messi, amb Xavi, amb Cesc, amb Alexis. Això és el que ha de fer, tocar fins que troba el forat per on poder penetrar. Compte, Vidal. Això no. Pilota que recupera Di Maria busca Benzema, ha d'aparèixer Carles Puyol, toca la pilota enrere cap a Cristiano Ronaldo, vol preparar el xut, totallat providencial a Vidal, que ha corregit la seva errada. El Barça ja pot sortir en contracop, compte que l'espera Messi. Aquí el tenim, Messi rebent la trompada de Sergio Ramos. Obre cap a la banda dreta, la juga Dani Alves. Alves cap a Andrés Iniesta. Iniesta per Xavi, Xavi per Messi, Messi amb Alexis, Alexis per Messi, atenció al rebot que pot tornar a caure a peus del Barça, Sergio Ramos ha hagut d'enviar-la fora. Hi ha pànic a l'àrea del Madrid. Comença a posar por, quan apareix Messi. I atenció perquè hi haurà canvi. Canvi al Madrid, se'n va Osil, entra Kaká. Canvi d'home per home, quan diem això vol dir que no varia res, que és una mateixa posició la que ocuparà l'home que entra Kaká per l'home que surt, Ozil. Aquesta mitja punta, veurem quin és el rendiment que dona el brasiler. Ha posat en joc la pilota al Barça. Xavi combina amb Dani Alves, que s'ha mogut molt bé. La rep Leo Messi, enganxat a la banda dreta com si fos extrem. Novament amb Alves, Alves per Messi. Messi amb Alves, Alves per Messi. Atenció, Messi combina amb Iniesta. Iniesta cap a Cesc, fora de joc. Fora de joc molt clar de Cesc Fàbregas, però Déu-n'hi-do quina combinació ha tornat a fer el Barça. Això és el que ha de fer el Barça, és això, combinar, tocar, jugar, que és el que habitualment fa. I això fa molt mal a tots els equips i no ha de ser el Real Madrid una excepció, i més amb el marcador favorable. Claríssim el fora de joc de Cesc. Comencem a reconèixer el Barça. Pilota que saltarà Gerard Piqué, ho feia en lluita amb Cristiano Ronaldo, s'endú la pilota Alexis, per darrere Glass, intenta però Alexis marxar, se'n va Alexis, rep la trompada de Sergio Ramos i finalment l'àrbitre assenyala la falta sobre aquest jugador tan lluitador anomenat Alexis Sánchez, que a més avui ha marcat el seu primer gol contra el Madrid amb la samarreta del Barça, el gol que empatava el partit, que ara mateix guanya l'equip blaugrana. Toca la pilota Messi, Messi cap a Xavi. Messi, un Alexis col·locat de nou, Pilota per Gerard Piqué, busca Cesc, la rep al d'Arenys, Cesc cap a Sergio Busquets, Iniesta carburant, tocant-la al Barça, reconeixible l'equip de Guardiola, atenció, Messi intenta marxar, no es pot superar la pressió i la pilota que ha robat Marcelo i ja som en territori del Barça. La juga Kaká, home que acaba d'entrar, supera Gerard Piqué, però en Puyol de moment no pot. Kaká enrere, cap a Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo fent la jugada d'extrem, des de la banda esquerra fa la centrada, l'avantatge és per Puyol, la toca Xavi, supera amb un moviment de cos, gairebé com si fos un ballarí, a Benzema, i mira cap endavant. Impressionant el Barça de moment, que no ha cedit ni un sol córner. Saben que és una de les armes del Real Madrid i de moment no ha cedit ni un sol córner. N'hi ha hagut un, com a mínim. Jo recordo un córner que ha picat Xavi Alonso en aquesta segona meitat, just cap al principi. Toca la pilota. Un córner. Confirmen. Pilota per Iniesta. Iniesta supera l'As, falta, i aquí hi haurà targeta. Targeta per l'As. Claríssima. Targeta per l'As. Això em recorda la impotència del dia del 2-6, no sé si recordeu, que l'As fins i tot va obrir els braços volent dir que no puc fer res més. Falta ara sobre un Iniesta que ha anat de menys a més en el partit d'avui i que en aquesta segona meitat ja comença a oferir-nos mostres de la seva elegància, fantasia, superant en l'1 contra 1 i només podent ser aturat d'aquesta manera amb la falta que acabem de veure.
Picarà la falta al Barça. Tàcticament també valorar el canvi que ha fet el tècnic del Barça, probablement condicionat pel marcador advers en el que s'ha trobat. Però a partir d'ahir l'equip està tenint més solvència i defensivament no té cap problema. Rep la pilota Messi, continua Messi, encara Messi, Messi per Alexis, xuta Alexis, Casillas ha salvat, la pilota encara continua viva, la controla Andrés Iniesta, evitarà que surti, gran acció d'Andrés Iniesta, la pilota per Alexis, ha pitat el corna, també el servei de banda al Real Madrid. I se sent murmuri al Bernabéu, Silenci. Aquí tornem a veure l'acció. La passada cap a Alexis. Poc angle, però ha rematat amb força, Ha tornat a recuperar la pilota al Barça. Xavi amb Messi. Se la torna a endur Xavi, s'ha de lluitar per aquesta pilota. Ho fa bé, Dani Alves, se l'ha endut, no hi ha falta. Pilota per Messi, Messi cap a Alexis. Pepe groga. Targeta groga per Pepe. El Madrid impotent comença a fer de Madrid, però del de la temporada passada. Ha anat al bulto descaradament. Quina falta. Li ha perdonat l'expulsió, Àngel, Segon canvi del Madrid, marxa l'As, M'ha semblat entra que ha passat Khedira. la pilota i que va descaradament a l'alçada del genoll. No acaba impactant, també s'ha de dir, pràcticament. Sí, el toque, però no el toque, diguéssim, amb la suficient consistència per fer-li mal en aquest sentit. Afortunadament. No, home, ja, per això dic, però la sensació en directe m'ha donat que anava totalment descaratat per l'home i que l'havia caçat bé. Jordi, qui ha marxat? Ha marxat l'As. L'As i entra Khedira. Per fer les mateixes funcions i per evitar una expulsió. Possiblement, perquè l'As ja tenia targeta, ara Pepe també, Xavi Alonso també en té, recordem-ho, per tant, atenció perquè aquesta zona on els jugadors del Madrid poden fer faltes. Falta centrada, que qualsevol dels dos, Retau esquerrà, Xavi o Messi li pot pegar. Atenció a la pilota, minut 17 de la segona meitat. Ara el punxó a la cara de Xavi. Pilota per Messi, fora! La pilota ha sortit a la dreta de la porteria d'Iker Casillas. Ha d'aprofitar el moment, el Madrid està espantat, la gent està callada i és el moment del Barça. Sí senyor, ha de rematar el Barça. El Barça que ha començat a jugar com tantes i tantes vegades l'hem vist fer aquí al Bernabéu en els últims anys. Canvi radical de la segona a la primera part, Pilota que salta al mig del camp, el Real Madrid s'endú la pilota a Benzema. Benzema, obertura cap a Di Maria. Di Maria provarà de fer la jugada individual davant d'ell Carles Puyol. Torna a tapar bé Puyol, que avui sembla que tingui un imant a les cuixes, a les cames, refusant les pilotes. La torna a tenir el Madrid. La juga Marcelo, pressionat per Dani Alves. Continua Marcelo amb acció individual. Provarà de fer la centrada. I ha tapat Ares Piqué i ha concedit corna. Serà el segon que piqui el Real Madrid. Ho farà Kaká. A la dreta de la porteria de Víctor Valdés. Moltíssima concentració, que té gent que va molt bé amb el joc aeri. Pilota que pica Kaká, molt tancada, la treu Víctor Valdés, intenta arribar-hi des de fora de l'àrea. Xavi Alonso la torna a deixar pel brasiler Kaká. Kaká per Xavi Alonso, provarà de fer la centrada, la rematada, fora! Hi havia 3 jugadors sols del Real Madrid, 3 jugadors sols del Real Madrid. Ha tornat a perdonar Cristiano Ronaldo com ho havia fet a la primera meitat, perquè sincerament és difícil de pensar com un home amb la seva capacitat a l'hora de fer gols ha enviat aquesta pilota desviada. Sí senyor, la segona que té el portuguès molt clara. És la primera amb una rematada franca que tenia amb el peu i aquesta amb el cap. Es fa estrany creure que Ronaldo, màxim realitzador de la Lliga, amb Messi empatats tots dos amb 17 punts, doncs cap dels dos de moment ha marcat. Posarà en joc la pilota al Real Madrid, que en els últims instants ha tornat a instal·lar-se en territori blaugrana. Juga Marcelo, busca Benzema. Pilota que cau a peus de Kaká. El brasiler pressionat, cau a terra, l'àrbitre diu que no hi ha falta, que l'ha recuperat net al Barça. La lluita de Xavi Alonso se l'endú finalment Gerard Piqué. L'envia cap a Andrés Iniesta. Iniesta intenta superar la presència de Coentrao, que avui li està fent un bon marcatge, tot i que de moment Iniesta també se'n surt en aquesta segona meitat. L'envia cap a Messi, arrenca Messi, continua Messi, veu a Dani Alves. Alves entrant des de la dreta, fa la centrada, el segon pal! Ahí està, golaç del Cesc. El tercer de Cesc! El tercer de Cesc! El Barça ha marcat 3 gols al Bernabéu. 1, 2, 3, botifarra de pagès. Tercer gol de Cesc Fàbregas. El tercer
tercer del Barça, el primer que fa Cesc contra l'equip blanc, amb l'arribada, amb el cop de cap, el Barça que torna a conquerir el Bernabéu. Queda encara partit, 20 minuts d'aquesta segona meitat, però l'arribada magnífica després de la centrada d'Alves, 1-3. Extraordinari el gol per l'elaboració, per la jugada, per la centrada magnífica d'Alves, molt fort al segon pal, i com arriba Cesc amb oposició clara de Coentrao, li guanya la posició i remate creuat molt bé. Un grandíssim gol del Barça. Va dir el seu dia que fitxava pel Barça per guanyar títols, però per jugar també partits com aquests i per marcar gols com aquest. Curiosament, havíem comentat que semblava que no trobava el seu lloc al camp, però d'aquesta manera marca l'1-3, 8è gol que fa en la Lliga Cesc Fàbregas. Guanya el Barça 1-3, un partit que havia començat perdent al segon 22. Increïble com ha anat el partit, increïble la segona meitat que està fent l'equip de Guardiola, que faria bé, això sí, de no baixar la guàrdia, perquè recordem que el Barça avui està jugant al camp del Madrid. Un equip molt potent, un equip amb molta capacitat d'aconseguir coses importants. De moment, però, la victòria a favor del Barça, de moment clara, 1-3. Toca la pilota Kaká, ha tallat molt bé Carles Puyol, no hi ha hagut falta, la juga Alves, Alves combina novament amb Puyol, intenta superar a Di Maria, ha tocat la pilota al jugador argentí, tot i que l'àrbitre ha acabat concedint pilota favorable al Madrid per falta, suposada falta de Puyol a Di Maria. Juga la pilota Khedira l'enviava cap a l'interior de l'àrea, ha acabat recuperant-la novament al Barça, la juga Messi cap a Iniesta per Dani Alves, supera jugadors, toca Alexis, s'aixeca bé Alexis, cap a Iniesta, s'espera per entrar un jugador d'atac del Real Madrid. Gonzalo Higuaín, s'afegeix Keita també als exercicis d'escalfaments quan rep la trompada ara Alexis de Sergio Ramos. Em fa l'efecte que Fernández Borbalán li perdonarà la targeta groga. Si para el joc és per treure la targeta groga. Sí. Doncs vinga, tercer canvi que fa José Mourinho, última fitxa que pot moure, marxa amb el dorsal 22 Ángel Di María, entra Gonzalo Higuaín. Higuaín se col·locarà de nou i Benzema caurà una banda. A l'altre Cristiano, Kaká a la mitja punta. Molta pólvora ara, el Madrid al camp. El Barça ha de vigilar, ha de mantenir la possessió i ha d'evitar pèrdues de pilota com aquesta. Bueno, com aquestes no passa res. Aquesta no és tan perillosa. Si la pilota no s'ha de regalar, òbviament, però si la pilota surt per la ratlla de fons no hi ha perill de contraatac. La pilota la juga Xavi Alonso. Però sí és bo que segueixi controlant el partit a través de la pilota, que és el que sap fer aquest equip meravellosament bé. A punt de relliscar Higuaín, s'ha pogut aixecar l'avantatge per Sergio Busquets. I gran paper de Busquets fent de mig centre, però al mateix temps de central, Pilota que juga Busquets cap a Vidal, la Vidal per Sergio, la traurà d'aquí en puntada de peu per no complicar-se la vida, pilota enrere, correrà Alexis per pressionar Iker Casillas, tot i que l'avantatge, evidentment, és molta pel porter del Madrid. Novament la puntada de peu cap endavant, s'ha desentès de la pilota Cristiano Ronaldo perquè estaven fora de joc, torna a recuperar-la el Barça. Xiulets al Bernabéu. Minut 23 d'aquesta segona meitat. Atenció a la pilota que controla Xavi. Pressió alta per part dels jugadors del Real Madrid. Piqué cap a Dani Alves. Artífex de la jugada del tercer gol amb la seva centrada que ha rematat Cesc. Se'n va Messi. Falta de Sergio Ramos, que ara sí que veurà la targeta. Protesta a l'assistent. La falta contundent, la falta claríssima. Li diu de tot a l'assistent, el tinc a davant, li està dient de tot a l'assistent. I un nou jugador del Madrid que veu la targeta groga. És que ha entrat al·locat, fora de temps, és que no té cap opció, va al bulto, és això, diu que res, diu que res, que saltat. I es veia Mourinho per darrere com dient, què fas, Messi? Imatge de la llotja, però els expresidents del govern tenen rang preferencial. Bé, potser ho marquen les normes del protocol. Jo ho desconec. Atenció a la falta, la picarà el Barça i ho faran curt per jugar i controlar la pilota. Xavi, Alexis Messi, Xavi, massa forta, ha aconseguit recuperar-la al Real Madrid, però ho fa també el Barça. Sergio Busquets, Alexis, cap a Xavi, Messi davant de Sergio Ramos, continua encara Messi intentant fer passar la pilota per sota les cames de Khedira l'ha enviat per Benzema llença l'atac, enviant a la dreta per l'arribada de Cristiano Ronaldo, fa la bicicleta, continua encara Cristiano Ronaldo, la deixa per Khedira cap a Benzema prova el xut, ha tapat a Vidal, vinga, treu-la d'aquí, s'ha de treure millor, la pilota és Sergio Busquets a Vidal, i la rep Messi, la baixa Xavi, cap a Cesc.
Cesc per Messi, massa forta. S'han d'assegurar aquestes passades. Recupera la pilota el Real Madrid. Higuaín, Marcelo. Toca la pilota al mig del camp, Kaká. La juga per Khedira. Baixa també a defensar Alexis. Lluita per aquesta pilota. Iniesta, que ha estat a punt de fer falta. Se l'endú Coentrao. Davant d'ella, Vidal també ajuda. Iniesta ha tapat bé a Vidal. La recupera però el Real Madrid. Juga la pilota Xavi Alonso. Pilota per Marcelo. Enrere, cap a Pepe. 25 de la segona. Falten encara 20 minuts. Estan així, alguna contra tindrà el Barça segur, eh? Pilota que intenta recuperar Benzema. Combina amb Marcelo. Roba la pilota al Barça. És Messi. Messi, Xavi. Xavi per Alves. Alves supera bé la pressió dels jugadors del Madrid. I atenció que se'n van 3 contra 3. A la dreta Messi. Pel mig Alexis. No li fa encara la passada. També arriba Cesc. És qui rebrà la pilota. Si no ho fa abans Coentrao. Doncs sí, ha arribat Coentrao. Tot i així, la recupera el Barça. Ho fa Messi. Messi cap a Iniesta. Iniesta per Xavi. Tocant i tocant els jugadors del Barça. Com ens agrada aquest tipus de joc. El coneixem. L'hem vist moltes vegades. Pilota per Alves. Torna a fer la centrada al segon pal. Ara posat al cap Pepe. Falta de Messi a Pepe. I l'àrbitre li assenyala falta al davanter argentí del Barça. S'assemblava molt a la jugada del tercer gol. El de Cesc. Sí, però és que això és el que fa molt mal a la defensa del Real Madrid. Toco, busco l'amplitud en moments donats, les arribades d'Alves, entrada amb molts efectius, perquè hi havia pràcticament fins a 4 jugadors del Barça en l'àrea, eh? Salta Higuaín. Haurà de córrer a Vidal. La pressió és de Cristiano Ronaldo. Pilota per Víctor Valdés. Cap a Piqué. Piqué fa un moviment amb el cos per col·locar-se la pilota cap endavant. La pressió és de Kaká. Se l'endú bé Piqué. Li ha quedat enrere. Perd la pilota al Barça. La recupera el Madrid. La juga Xavi Alonso. Xavi Alonso per Khedira. Atenció a Iniesta. No hi ha falta. I ara sí. Falta de Coentrao. Falta de Coentrao sobre Iniesta. Coentrao té targeta, Jordi. Però li pite falta a Iniesta, eh? Ah, sí? Ah, no, diu cap allà. No, ha assenyalat la falta anterior, la jugada anterior, no ha assenyalat. On senyale falta és ahí. Igual senyale que l'agafe, que dirà quan cau agafe Andrés Iniesta. No xula la aquesta falta. Sí, la segona és terrible. No té targeta Coentrao i tampoc no l'ha vist per aquesta entrada terrible. Déu-n'hi-do, l'entrada de Coentrao, fixin-se aquí. Mare meva, però això és per trencar un turmell. De fet, és vermella directa. Acaba de perdonar-li l'expulsió de Coentrao Fernández Borbalán. Els jugadors del Madrid comencen ja a pujar molt el to de les seves entrades, de les seves faltes. Juga la pilota Alexis, s'ofereix Alves, la rep Alves, Alexis cap a Cesc. Novament Alexis, pilota enrere per Puyol. Puyol per Cesc. Cesc per Alexis, ha tapat el Madrid, intenta endur-se-la Marcelo. Pilota per Kaká. Kaká buscava a Cristiano Ronaldo, el pressiona Vidal, de moment se'n va Cristiano Ronaldo, s'escora cap a la dreta. Recuperen posicions també els jugadors del Barça en defensa, la treu amb el cap Gerard Piqué, l'avantatge és per a Vidal, la baixa amb el pit, l'aixeca, la toca per Iniesta, Iniesta fa un barret a Khedira, Iniesta fa un barret a Khedira, Khedira que no li ha agradat, acaba fent-li falta a Iniesta. Senyores i senyors, nens i nenes, em temo que estem tornant a viure una pàgina d'aquelles que triguen en oblidar-se. Tot i així, també crec necessari aportar un punt de prudència. Minut 28 d'aquesta segona meitat. Però el que estem veient avui ho veuen tots. Juga la pilota Cesc. Cesc cap a Messi. I Messi no ha marcat encara, eh? Messi cap a Alves. Alves fa la centrada. El cop de cap de Xavi. L'ha acabat enviant fora. La tenia clara i franca, Xavi. Quina llàstima, perquè era molt franc. Arribava molt bé de segona línia. Fixeu-vos, al punt de penal. Jordi s'ha descompensat al moment que ha saltat a per la pilota. Pilota que juga el Madrid en defensa, que sap que no pot descuidar-se perquè en qualsevol contra hi pot haver perill. Juga la pilota Benzema, entrant des de la banda esquerra, ha relliscat Carles Puyol, atenció Benzema, fora! I no aixeca fora de joc, eh? Sí, l'assistent. No? No, l'assistent no aixecava el fora de joc d'Higuaín. Aquí ho tornarem a veure. Això ha estat decisiu, ha relliscat. I està clarament en fora de joc. Sí. La pilota ha acabat sortint fora, que és el que ha assenyalat l'àrbitre. El servei de porteria favorable al Barça. Mitja hora de joc d'aquesta segona meitat, 1-3. Els gols d'Alexis, de Xavi o de Marcelo en pròpia porta, perquè ha estat decisiva la intervenció de Marcelo en el gol de Xavi, i el tercer el que ha fet Cesc. S'avança Sergio Ramos, la recupera el Madrid en zona perillosa, la toca Kaká, intenta superar Sergio Busquets, l'àrbitre diu que no hi ha falta, la juga Khedira, xuta Khedira, tapa bé Gerard Piqué, l'avantatge per Coentrao, ha robat la pilota d'Andrés Iniesta.
La congela Iniesta, sap que no hi ha pressa. L'han d'anar tocant els jugadors del Barça. Xavi, cap a Alexis, que avui jo crec que s'ha graduat en el títol de jugador del Barça, que requereix unes qualificacions i unes virtuts difícils de trobar. Pilota massa llarga per Alves. Com més minuts l'anem veient, més anem entenent per què Josep Guardiola s'hi va fixar amb aquest futbolista gairebé desconegut del calcio. És veritat que va ser elegit millor estranger, però era un futbolista per la gran majoria més aviat desconegut, i a poc l'anem veient amb l'infortuni d'aquella lesió tan llarga, ja anem entenent per què Guardiola l'ha fitxat. Compte amb Marcelo, que ha enviat la pilota fora amb una acció de molt ímpetu, fent-li una mica de mal fins i tot a Dani Alves. Aquí veiem l'acció anterior que no ha acabat de tocar Higuaín, tot i que estava en clara posició de fora de joc. Alves l'aixeca, avantatges per Pepe amb el cap. Higuaín busca Kaká, Kaká combina novament amb Higuaín, correrà l'argentí. Ràpidament baixen 5 homes del Barça, pilota a l'interior de l'àrea, la té Kaká, intenta tapar Carles Puyol, ho aconsegueix. Reclamen possibles mans alguns seguidors del Real Madrid, però els jugadors no ho fan. La pilota la toca Leo Messi. Intentava esmunyir-se en atac Alexis. Messi cap a Sergio Busquets. Sergio per Iniesta. Iniesta per a Vidal. A Vidal per Sergio. Gran partit també avui del migcentre de Badia. Juga Xavi, pressionat per Khedira. Ha de fer mitja volta, volta sencera. Sergio, Xavi novament. L'espera Alexis. Aquí veiem com rep la pilota el xilè. Intentava fer l'assistència d'Esperó. Ha tapat bé Coentrao. Cristiano Ronaldo cap a la zona del mig del camp i l'avantatge és per Víctor Valdés. Està preparat Keita, serà el primer canvi del Barça. Un jugador de mig camp per intentar mantenir encara més. Res de res en l'acció de Puyol. No li toca per res la pilota a les mans. Juga la pilota al Barça. La té Xavi. Xavi cap a Dani Alves. Alves intentarà encarar Marcelo. Pilota que cau a peus de Xavi. Xavi amb Alexis. Alexis per Alves. Estava fora de joc. Fora de joc, clar, del lateral dret del Barça, jugant avui d'extrem. Des de, diríem, el minut 20, no? Més o menys. Hi haurà canvi al Barça. Fa el primer canvi al Barça, l'encerta l'assistent, Alves estava en fora de joc, es retira amb el dorsal número 4 i autor del tercer gol del Barça, Cesc Fàbregas, entrant al seu lloc, Seydou Keita. Sí, es trau un home de refresc. La veritat és que Cesc està providencial amb la rematada de cap i el tercer gol. Trau a Keita, un home de més múscul, un home de més lluita, de més empenta, més físic, òbviament, per conservar aquesta diferència en el marcador. Torna a tenir la pilota ja en joc al Madrid. És Xavi Alonso qui l'ha enviat per Pepe. Pepe per Coentrao, pressionava Iniesta, incansable. Apareix Keita, primera intervenció del Malià, evitant que Coentrao tregui la pilota controlada. Jo crec que havia tocat la pilota al portuguès, però l'àrbitre concedeix servei de banda favorable al Real Madrid. Minut 33. Van passant els segons. El Barça que guanya 1-3 al Bernabéu en aquesta 16a jornada de Lliga i momentàniament col·locant-se com a líder a l'espera, evidentment, que el Madrid també jugui el seu partit. I han vist un gest de... Sí, senyor. Se li ha entès tot, eh? Jo no l'he vist, perdoneu. Del tècnic del Barça. No sabem a qui anava dirigit, però... Ha caigut a terra Piqué en aquesta zona darrere la porteria de Víctor Valdés. Voleu dir que eren paraules molt explícites, no? Sí. Irreproduïbles. El gest deixava ben clar. Pilota que posarà en joc el Barça. Ho fa Víctor Valdés cap a Vidal. Una mica més de 10 minuts perquè s'acabi el partit, més el que s'hagi d'afegir, evidentment. Pilota que juga Xavi Alonso. Busca la presència de Khedira. Protegirà aquesta pilota a Vidal. Acaba sortint fora. És servei de porteria favorable al Barça. A Vidal que s'ha quedat estès mig ajagut. I la conversa entre dos amics, dos tècnics que van camí d'aconseguir una altra gran fita. Doncs potser era corna, eh? No sé si en última instància l'ha acabat tocant fins i tot a Vidal. És el que protestava Coentrao. O corna o falta. Pilota en puntada de peu de Víctor Valdés. La recupera però Messi. Arrenca Messi. Davant d'ell Sergio Ramos. Continua encara Messi. S'ofereix Alexis. La passada de Messi ha estat interceptada. El moviment d'Alexis era boníssim perquè arrossegava els marcadors i li deixava el passadís. És estrany que Messi no hagi volgut acabar. Clar, perquè Messi busqués la jugada individual, eh?
Pilota que recupera Sergio, Xavi, Piqué, cap a Sergio novament, l'àncora del Barça en aquesta zona del mig del camp, col·locant-se com a fins i tot segon central, toca Iniesta cap a Keita, Keita davant de Khedira, juga amb Iniesta, supera Iniesta, Coentrao, atenció perquè té camp per córrer, encara Iniesta també supera el seu rival, la deixa per Alexis, no ha aconseguit controlar-la el xilè, i això permet... Quins dels detalls de... Permet que Kaká faci falta. Molt bé Busquets en la recuperació, molt bé. Partidàs, partidàs de Sergio Busquets. Insubstituïble. Aquí veiem com Kaká finalment l'ha acabat enviant a terra després d'una nova recuperació per part del de Badia. I l'acció anterior amb el detall d'Iniesta, que no ha pogut acabar de culminar Alexis. És qui toca la pilota ara, el xilè, l'autor del primer gol. La juga Xavi, Xavi amb Iniesta, atenció, encara porteria, retalla, continua encara Iniesta, cau a terra Pepe i l'àrbitre diu que hi ha falta en atac d'Iniesta. Ràpidament l'ha enviat cap endavant Pepe, juga Cristiano Ronaldo per Pepe, pilota per Kaká, la controla amb espai per endavant, juga Kaká acostant-se a l'àrea del Barça, l'envia cap a Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo fa la bicicleta, l'envia cap a la frontal i arribarà Kaká, la toca per Khedira, Khedira enrere per Xavi Alonso, Xavi Alonso veu l'arribada de Marcelo, però també ho veu Carles Puyol, que posa el cap, talla la pilota al capità del Barça en una nova gran intervenció. La juga Dani Alves. Intentava oferir-se Alexis, que acaba fent falta sobre Sergio Ramos. Falta favorable al Real Madrid. Ràpidament, Ramos buscant a Benzema. Hi ha hagut falta de Benzema, ha canviat a terra Sergio Busquets. 37 minuts de la segona meitat. Això vol dir que en falten 8. I l'afegit. 1-3, guanya el Barça al Bernabéu. Està preparat David Villa. Fixa't els recursos que té aquesta temporada, Àngel, aquest equip. Estàs guanyant 1-3 al Bernabéu. Ha tret Keita per posar múscul, però és que, esclar, està escalfant Pedro i Mascherano i ara traurà David Villa, el màxim golejador de la història de la selecció espanyola. Perdona, però no t'estàvem escoltant, Jordi, perquè ens estàvem recreant amb una repetició amb càmera superlenta. Amb l'elevació que li ha fet Andrés Iniesta a Coentrao. Però tens raó, perquè ara, evidentment, l'entrada de David Villa en el lloc d'Alexis aporta un home fresc en atac que també pot ajudar en alguna contra perillosa per part del Barça. Així és, segon canvi del Barça, mou la segona fitxa, Guardiola, marxa el xilè, autor del primer gol importantíssim que situava l'Igualada en el minut 30 de la primera meitat, entra David Villa, especialista en marcar-li gols al Real Madrid. Minut 38 de la segona meitat, l'abraçada entre Alexis i Villa. Villa, un home que avui segurament ho ha passat malament quan en la xerrada prèvia al partit se li ha comunicat que no seria titular. Ell, que és el màxim golejador de la selecció espanyola, ell que va arribar amb cartell de crac al Barça, avui ha hagut de fer un altre sacrifici veient el clàssic des de la banqueta. Compta la pilota que ha perdut Xavi, la recupera el Madrid. És Higuaín, continua encara Higuaín. Higuaín l'envia per Kaká, Kaká a l'interior de l'àrea, intenta creuar la pilota, Valdés! Aquesta val per la del primer gol. Valdés l'ha acabat enviant a córner. Afortunada de tota manera, perquè s'ha semblat que li caia sota del seu braç dret, que l'ha desviat, i aquesta pilota tenia totes les d'entrar i en canvi s'ha anat desviant a poc. Pilota que pica en córner al Madrid, el puny de Valdés, intenta lluitar-la a Messi, també Coentrao, pilota bombejada a l'interior de l'àrea, Coentrao que torna a rebre-la, hi havia possible fora de joc de Kaká, l'àrbitre no l'assenyala. És el brasiler, davant d'ell Piqué, intenta treure la centrada, serà Puyol qui amb puntada de peu l'allunyi, la pressa ara evidentment a la banqueta del Madrid per ràpidament treure aquesta pilota, i aquí tenim l'acció, la mà. I atenció perquè en directe ja, jugada d'atac del Barça, la té Leo Messi, es frena, demana Guardiola a tots els homes que tirin endavant. Messi cap a Keita, controla bé Keita, lluita Keita per aquesta pilota, se la torna a endur, l'envia per Iniesta, molt bé Seydou Keita. La toca David Villa, Villa buscava a Leo Messi, ha tallat la pilota Pepe, no se li desenganxa però Villa, recupera la pilota Iniesta, Iniesta per Messi, Messi per Iniesta, la pilota per Iniesta, Messi, Casillas! Ha tingut la sentència el Barça. Casillas ha atrapat
el que hauria pogut ser el quart gol. Atenció, la pilota haurà de caure a les mans de Víctor Valdés. Aquí el tenim. Ha perdonat el quart del Barça. Sí, fixa't, les recuperacions d'Andrés Iniesta. La passada semblava llarga, però estava Alves. A l'altra banda estava sol al principi. I el Barça que ha tingut la possibilitat de fer el quart gol i ja emmudir del tot el Bernabéu. Toca la pilota Dani Alves, l'acaba regalant però a Coentrao, recupera la pilota el Real Madrid. Pilota per Xavi Alonso. Igual, el Barça tampoc ha de fer les transicions tan ràpides, defensa-atac, pot elaborar-les molt més per guanyar temps. La pilota ha anat a la cara de Puyol, que evidentment ni s'ha endut la mà. I veiem el xut que ha pogut aturar Casillas. I la reacció a la banqueta del Barça lamentant aquesta ocasió perduda. Pilota enrere de Sergio Busquets cap al seu porter, cap a Víctor Valdés, que s'espera. Arriba Higuaín, atrapa la pilota amb la mà i ja la juga cap a Gerard Piqué. El Barça la treu jugada des de la seva zona defensiva. Minut 41 de la segona meitat. Un cop duríssim, un cop duríssim per l'equip blanc. Atenció, Iniesta per Villa, no hi ha fora de joc, se'n va Villa, entra dins l'àrea, l'envia novament per Iniesta, Marcelo l'envia directament a corna. No sé per què Villa... Ha estat generós, tenia opcions fins i tot de poder encarar bé i acabar finalitzant. Era lluny encara, potser. En qualsevol cas... Deia que la victòria del Barça aquí, si s'acaba produint, és un cop d'efecte bestial. Li torna a col·locar el Madrid allà on era i li diu sí, tu pots guanyar els altres, jo puc estar malament en una època determinada, però quan et toqui jugar contra mi... De moment, la cosa acostuma a tenir no un, sinó dos colors, el blau i el grana. I el Bernabéu comença a desfilar. Sí. Pilota per Iniesta. Iniesta enrere cap a Xavi. Xavi per Messi, que avui no ha marcat. Atenció, la bona jugada de Xavi. Atenció, Xavi. Villa ha acabat allunyant la pilota. Era a punt d'arribar-hi Keita. Puntada de peu ara de Marcelo. La pilota caurà a peus de Gerard Piqué. Piqué per Sergio. Sergio Busquets novament per Piqué. Es prepara un nou canvi a les files del Barça. Juga la pilota Xavi. Està preparat Pedro. Xavi cap a Messi. Messi per Xavi. Xavi veu tot sol a l'altra banda. Iniesta rebrà la pilota al Manxec. Quina segona part ha fet el Barça, quina segona part ha fet Iniesta. Juga la pilota Iniesta intentant marejar Coentrao, se'n va fins a la línia de fons, encara Iniesta, la pilota enrere. Acaba rebutjant-la Sergio Ramos i la pilota se'n va fora. Servei de banda, diu l'àrbitre, que a favor del Barça. En aquests últims instants el Barça està perdonant una golejada d'escàndol. Crits d'Iniesta del centenar d'aficionats que hi ha al galliner del Bernabéu. Tercer canvi del Barça. Marxa Andrés Iniesta amb el dorsal número 8. Tindrà uns minutets Pedro Rodríguez. Xiulets ara per un Andrés Iniesta, que evidentment es pren tot el temps del món. Partidàs d'Andrés Iniesta, partidàs. Partidàs d'Andrés Iniesta en una segona meitat per emmarcar i on només li ha faltat el golet que ha estat a punt de fer en un parell d'ocasions. 43 i mig, això vol dir que en falta un i mig, més el que afegeixi l'àrbitre. Guanya el Barça 1-3, que ha tingut ocasions de sobre per fer l'1-4 i fins i tot l'1-5. Un partit que havia començat guanyant el Madrid. Encara pràcticament no havien ni pintat les ratlles del camp i el Madrid ja havia fet el primer gol. Toca la pilota Villa, cau a terra. Ja falta ara sobre David Villa. Queda un minut, haurem d'estar pendents de la pissarra. Cada cop queda menys marge perquè el Real Madrid pugui fer una d'aquelles heroïcitats que de tant en tant acostuma a fer el Bernabéu, però és que avui davant hi té un equip. Poques ocasions s'ha creat, la segona per aquella rematada de cap de Cristiano Ronaldo i poca cosa més. Atenció a Xavi, que també n'ha tingut una claríssima amb un cop de cap que ha sortit desviat. Pica la falta en curt, com era d'esperar. La juga cap a Messi. Messi per Xavi. Xavi pressionat, l'envia cap a Sergio Busquets. Aquest enrere cap a Gerard Piqué. Gerard Piqué per Dani Alves. Rep la pilota Keita, que també s'ha volgut apuntar a la festa. La juga Messi. Messi per Xavi. Enganxat a l'esquerra hi havia Pedro. Keita ara sí veu a Pedro. Rep la pilota al Canari, que acaba d'entrar. Keita, Xavi, tocant al Barça al Bernabéu. I ballant. Ballant al Barça. Crits d'ole, ole. 3 minutets s'afegiran. Arribarem, per tant, al minut 48. La lluita de Marcelo amb Dani Alves. Falta de Dani Alves, l'àrbitre però dona la llei de l'avantatge. Acabaran malament. I finalment, evidentment,
acaba assenyalant la falta favorable al Real Madrid. Queden 2 minuts i una mica més perquè s'acabi el partit. El Barça guanya 1-3. Toca la pilota Cristiano Ronaldo cap a Benzema. Benzema intenta superar Xavi, envia la pilota enrere. Sergio Ramos per Kaká. Darrere seu té Cristiano Ronaldo. Veurem que intenta el brasiler Kaká. Cedeix la pilota per Cristiano. Davant d'ell Carles Puyol. També s'hi afegeix Sergio Busquets, incansable, buscant ajudar també en tasques defensives. La pilota per Sergio Ramos. L'obre cap a Khedira. Li surt el pas a Vidal. De moment Khedira intenta superar Vidal. No ho aconsegueix. Treu la pilota bé a Vidal. L'avantatge és per Pedro. Per darrere Sergio Ramos. Es fa passar la pilota per sota les cames Pedro. Pilota per Keita. Torna a recuperar-la el Barça. És que fins i tot Keita sembla Iniesta. És que fins i tot Keita sembla sortit de la Masia. A veure si serà del Maresme i no ho sabíem. Juga la pilota Keita. Li ha costat al Malià, li ha costat entendre aquest futbol, però... Però mira com s'hi ha apuntat, Sí, no, s'ha apuntat i a més el tècnic el té en alta estima. La pilota la juga Sergio Busquets. Guardiola, que no sap què és perdre al Bernabéu com a entrenador del Barça. Molt bé el gest ara de l'afició del Real Madrid, aplaudint el seu equip. Juga la pilota Messi. Messi l'envia per Alves. No hi ha fora de joc. Pepe que intenta fer-li falta a Alves. No se'n surt. Continua la pilota per Alves. Atenció, la té Messi a l'interior de l'àrea. Intentava fer un túnel i la pilota finalment l'acaba atrapant Iker Casillas. Iker Casillas ha atrapat la pilota. L'envia amb el braç cap endavant. S'avança Gerard Piqué. L'envia directament a fora. Una mica més d'un minut. Una mica més d'un minut. I quan acabi el partit, no marxeu, perquè tant a TV3 com al canal Esport 3 la nit promet ser llarga. L'anàlisi d'aquesta, de moment, gairebé segura ja, victòria del Barça, quan falta menys d'un minut, al Bernabéu, una vegada més, i amb una segona part per emmarcar, una segona part per guardar en DVD, amb el format que vulgueu, per recordar durant molt de temps una segona meitat on ha quedat clar quin dels dos encara és el millor equip del món. Juga la pilota Alves. S'oferia Sergio Busquets. L'envia llarga ara per Messi. No té temps per córrer. 61% de possessió. 2 minuts i mig de temps de descompte. Pràcticament ja no queda temps. Pilota llarga ara de Sergio Ramos. L'avantatge és per a Vidal. Començo a tenir la lleugera sospita. De seguida ho dic. Pilota que juga Cristiano Ronaldo, intenta l'aventura en solitari, cau a terra i l'àrbitre diu que hi ha falta. Possiblement ja l'última oportunitat del partit. Això sí, amb el temps ja esgotat, minut 3, els que s'havien d'afegir i per tant aquesta falta que ha assenyalat Piqué, que ha assenyalat l'àrbitre sobre Piqué. La tangana per no faltar a la tradició, ara que som a punt d'entrar al Nadal, època de tradicions, doncs... I qui era el que estava a la tangana? Doncs Pepe. Qui si no? Amb Keita, Amb Keita. Difícilment a Keita se'l pot fer enfadar, doncs ho ha aconseguit. En deu haver passat alguna perquè per fer escalfar a Keita. El que passa que tampoc entenc si ja ha passat mig minut del temps que s'havia d'afegir, per què s'ha de deixar picar una falta quan ja queda fora de temps? Aquí Kaká li ha enviat una piloteta al cap a Xavi. Atenció a la falta. Podria ser l'última oportunitat per part del Real Madrid, amb un Cristiano Ronaldo i un Xavi Alonso, que també és a prop de la pilota. El temps està esgotat. Arribem ja al 4 de descompte. El Barça està guanyant per 1-3 i ho podria haver fet per 1-4 o per 1-5, perquè a la segona meitat les ocasions han estat moltíssimes. Atenció, però, perquè l'acció de perill ara la té el Real Madrid. Pilota de Xavi Alonso, deixa passar la pilota. Cristiano Ronaldo, final! No, encara no. Com deixa de jugar encara? La centrada, Puyol a corna. Final, ara sí. Final! El Barça ha tornat a guanyar el Bernabéu. Ho veig i no ho crec. Una vegada més, el Barça ha vingut al Bernabéu i ha dit, aquí el bo sóc jo. I tinc, i ara sí ho puc dir, la lleugera sospita, només la lleugera sospita, Pichi, que el fin de ciclo s'haurà d'ajornar una miqueta. Momentàniament almenys, està clar que sí. És un final de cicle llunyà el que es preveu amb uns jugadors que encara tenen molt de futbol a les seves botes i a més amb les generacions que venen per darrere. Per tant, avui el Barça ha donat un cop d'efecte, ha posat el puny damunt sobre la taula i ha dit que molt bé, tu eres el líder, molt bé que tu
que tu bats un rècord de victòries guanyades, tot el que vulguis, però quan jugues contra mi no pots amb mi, i Guardiola ha tornat a passar-li la mà per la cara a Mourinho i ha tornat a guanyar amb claritat. La primera part veritablement ha estat molt igualada, no hi ha hagut bon futbol del Barça a la primera part, però en canvi a la segona part el Barça ha fet un excel·lent partit, ha dominat, ha tingut la pilota, ha creat moltes ocasions de gol, fins i tot per sentenciar un marcador més ampli. Els jugadors del Barça que saluden també els aficionats del conjunt blaugrana que s'han desplaçat fins a Madrid i que han tornat a veure qui és el més fort. La llei del més fort, la llei del més bo. I aquesta és la fotografia del partit. Protagonistes del partit, com és aquesta sensació de guanyar amb la samarreta del Barça al Coliseu Blanc? Brutal, brutal. La veritat és que avui és un dia... He guanyat coses importants, però avui és un dia molt especial per mi, molt, molt, molt. Hem comentat que semblava que et costava una mica trobar el lloc durant el partit. Suposo que el gol ho ha compensat tot. Sí, la primera part ha sigut difícil, perquè estàvem marcant molt a l'home, hem intentat jugar massa ràpid a dalt, no tinc tanta possessió, però a la segona part crec que hem fet un partidàs. Tothom patia, a veure si jugaran amb la defensa de 3. Aquest canvi de 4-3 ha estat clau? Home, jo crec que hem jugat amb 3 durant almenys 70-75 minuts hem jugat amb 3 i, home, és un impacte fort, no? Guanyar amb 3 al Bernabéu jo crec que diu molt d'aquest equip. Cop a la Lliga? Home, sens dubte anem a Japó doncs amb una confiança boníssima i la veritat és que tenim moltes ganes ja de jugar aquest torneig i ara, bueno, anem una miqueta, aquestes 14 hores d'avió es faran una miqueta més tranquil·les ara. Bon viatge, moltes felicitats. Gràcies. Que content que està Cesc Fàbregas. Diu, no puc ni explicar el que és la sensació de guanyar amb la samarreta del Barça al Santiago Bernabéu, un culer com ell. És que s'hi ha fitxat pel Barça, entre altres coses, per aconseguir coses com les d'avui, on el Barça ens ha recordat en molts moments aquell Barça que va aconseguir el 2-6 al Bernabéu. Avui han fet la meitat de gols, 3, però no està malament, no està gens malament. Avui el Barça ha fet 1, 2, 3, botifarra de pagès, 3 gols davant del Real Madrid, 1-3, i el Barça momentàniament es col·loca líder. Xavi Vall.